pues anem al lío. Benvingudes i benvinguts una setmana més a La Xerrameca. Soc l'Héctor Joan i estaré conduint, presentant, locutant, dirigint, anava a dir escrivint, però és un guió molt escàs el del que fa goig aquest programa, com per anomenar-lo, guió pròpiament dit, en aquest programa que simplement es tracta d'escollir un tema i que ens serveixi com a excusa per anar-nos per petaneres, o com ens agrada dir, petar la xerrada. Avui serà un programa doncs una miqueta 2.0, o potser un programa cosí germà de l'aclamat programa d'aquesta temporada sobre els mobles. I avui parlarem d'allò que ens acompanya a les nostres llars, però que no només és un moble, sinó que fa ús de l'electricitat, algo ja més modernillo, tot i que hem de tirar bastant enrere per rastrejar els seus orígens. En qualsevol cas, avui parlarem dels electrodomèstics. I, com sempre, doncs estic molt ben acompanyat. Avui ens acompanya a la Xerrameca el Joan Núñez. Una vegada més, Joan, com estàs? Ai, no us he pujat, no tinc el micro posat, Ara sí. Hola, què tal? Sempre estic aquí. Jo crec que formo part del mobiliari, no? O sigui, jo sóc la ràdio, també. Igual t'has flipat una mica, però sí que és veritat que ja, d'aquesta temporada t'emportes el rècord de més participacions de la Xerrameca, si no em comptes a mi, que clar, jo vulguis o no, doncs he d'estar, no? Però clar, no és una participació el meu en tant en quant estic aquí dirigint el programa. Com soc un secundari té molt més com mèrit, no? Haver estat a més programes com que altra gent, no? Ets un secundari, és que la paraula secundari sona com algo dolent. Personatge secundari, el personatge secundari, home, o sigui, un no protagonista, però és un principal, o sigui, només està una mica per sota del protagonista, que sóc jo. Exacte, secundar sempre el principal té o sigui, és un objectiu bastant important, o sigui, sense un secundari el principal no és un principal. Bueno, i la cara bonica, no? La Xerrameca. Totalment, no? Mireu quins braços, no? Hòstia, avui us escolto com superfort, No sé si jo he tocat alguna cosa, però bueno, tot bé. Tenim també aquí a la científica i música de la zona de Horta. Potser estic patinant moltíssim. Estàs patinant. Estic patinant moltíssim. Del Clot. Del Camp de l'Arpa. ¿Es del Camp de l'Arpa? Sí. No fotis, vale. Sí, yo te decía por la gente del Turó. Pero tú tens el cor del Turó de la Peira. La familia del Turó. Sí, tiene sus oros ahí colgantes, su arte. Doncs bueno, ella és la Laie, benvinguda Laie. Hola. I gràcies per venir a Xerrameca. Estaves a la llista principal d'aquesta temporada, que jo vaig fer una llista, era llarga també, et diré, però tu estaves allà, així que un goig que vinguis. I bueno, i aquí a la xerramequera por excel·lència, potser la representació d'una persona de tota la nostra audiència, perquè tampoc ens escolta tanta gent. Més enllà de Ràdio Tordera tenim a l'artista, actriu d'Impro con Limón, informàtica i amiga i ésser estimat, la Susana Castela. Benvinguda, Susana. Oli! Estic molt contenta d'estar aquí. Què tal? Com veus aquí? Bueno, per mi és com estar asseguda a la taula de Jordi Wild ara mateix. Ahí va! Hòstia! No, porfa. Molt bé. Bueno, mira, abans d'anar arrencant, Susana, jo tenia la idea del programa dels mobles, que no sé què tractem avui parlem dels electrodomèstics, però era un programa que estava una miqueta pensat per al dia que venies tu. Tu havies de venir un altre dia amb una altra gent, però va haver un assumpte cubitós per part meva, no cúbico, sinó de Covid, que és diferent. No un exemple, no un assumpte cúbic, Pensava que era de cúbito, tio. Clar, imagina't la polisèmia, aquí com juga, per uns assumptes cúbics. Vamos a hablar de fractales, por favor. Per diverses raons romboides, avui la Xerrameca no es podrà fer. És un assumpte con muchas aristas, ¿no? Exacte. Llavors, que tu no vas venir a aquest programa, estava pensat una mica per tu i he pensat, ostres, igual donant-li, perquè m'ho vas tirar a cara una mica, vas dir, hòstia, aquest era el meu programa i tal. És que tenia opinions molt fortes sobre els mobles. Clar, jo doncs he pensat, bueno, potser amb aquest encara expio mis pecados, però escolta, abans d'arrencar, i que si vols afegir alguna de llum amb el tema dels mobles, doncs pots fer-ho, no? Perquè a més encarta també en el programa d'avui. D'acord. Em sembla que es va desmereixer molt el sofà,
va trigar a aparèixer més d'una hora en el programa. Se li va dedicar poc temps, vols dir? Estic totalment en desacord. No hi ha mobles sense sofà. Jo penso que el primer que van fer a les coves va ser ficar una mica de palla i unes quantes pells per poder seure còmodes. Clar, sí, el primer moble és una mica el sofà, no? Jo crec que sí. La cadira, però, com a rei de les cadires, el sofà. Sí, tu, però diries que és una cadira, sí? Què ve abans, el sofà o la cadira? Això seria una pregunta, també. Home, jo crec diria que un sofà, perquè pot ser qualsevol cosa, no? Un sofà, tires una cosa allà, una mica de tubeta i ja és un protosofà. Ahora Sí, cualquier bar moderno de Barcelona, un sofà són 4 fustes. I una xixa. Sí, la xixa potser va venir més tard, però clar, igual qualsevol pedra o qualsevol tronc dius, bueno, poso les meves natges a sobre i ja és una cadira, no? Sí. Però a la que estructures alguna cosa ja és... Si la primera intenció és més el sofà, potser. Quan la intenció és la comoditat, ja és un sofà. Jo crec que la cadira té alguna de feina i el sofà té el puro relax, saps? És veritat, és veritat. Llavors, quan és puro oci, és sofà. Molt bé, llavors, bueno, doncs ja deixen les coses clares. Doncs, I això és el que volia dir. Molt bé. No sé, voleu dir alguna més dels mobles abans que arrenquem? O tu ja estaves, Joan. Bueno, normalment són marrons, no? Els mobles o els sofàs? Els mobles en general sempre o sigui, jo quan imagino un moble, jo crec que per antiguitat els mobles eren com d'un material que evidentment només, bueno, al principi jo m'imagino que era fusta i que és el més normal, no? I jo crec que fins fa molt poc no es van començar com anem a pintar aquest moble perquè no queda com bé en aquesta sala. O sigui, això els senyors de l'edat mitjana no ho feien. Per què li fiques aquesta veu a algunes persones que igual volien donar una miqueta de vidilla al seu menjador? Bueno, perquè jo reivindico, sisplau, mobles marrons. Deixem de ficar colors molt estranys, sisplau. Gràcies. No podria estar més en desacord com a persona de mobles blancs, que la gent em diu que la meva casa sembla un laboratori. Totalment en contra del moble de fusta. Sobretot si tens parquet que no combina amb la mateixa fusta que tens al moble. Això és un temazo. Però avui a Xerrameca no parlem de mobles. Veus? És que... Puc fer un apunt? Sí, home, Laia, per favor. El millor és la tauleta de nit. La tauleta de nit, se'n va parlar. Sí. A la tauleta de nit sí que li vam dedicar una bona estona, fixa't, sí. més que el sofà. Més que el sofà. Però no li van dir nit de taula, Nit de taula no, tauleta de nit li vam dir. I per què? Perquè és com es diu? Ja, però i per què no una nit de taula? Perquè crec que no eren dislèxiques les clar, i una nit de taula és un concepte completament diferent. És jugar al pòquer, xerrar, això és una nit de taula. Vale. Avui, si agafant la premissa de que per al Joan els mobles són marrons, és el que es queda allà, doncs ara anem a algo del mobiliari de casa, que és blanc, perquè parlem d'electrodomèstics i jo crec que també la iconografia a la que pensem amb l'electrodomèstic serà blanc, així que arranca la Xerrameca parlant d'electrodomèstics. I molt bé, doncs arrencarem amb una pregunta senzilla, fàcil, per anar obrint boca, com ja podeu imaginar-vos, que és, doncs quin és el vostre electrodomèstic preferit, no? Així per fer un primer tastet. Doncs vinga, arrenquem amb la Susana. Bueno, hi ha una única resposta correcta a aquesta pregunta. Bueno, cuidado, No, és la nevera. Vale. O sigui, tu no pots anar a un pis, o sigui, quan et mudes el primer que necessites és una nevera. I després és una cosa fantasiosa la nevera, rotllo. És un armari de casa teva, és que ho tenim molt integrat, però és un armari de casa teva que està fred. Sí que és veritat, sí. I fixa't com empalma els dos programes, que és l'armari refrigerado. És que de fet crec que en alemany es diu així, es diu armari fred, rotllo, la paraula per nevera és armari fred. I ho tenim com interioritzat tots. A casa de tothom hi ha un armari fred per guardar menjar, però a mi em sembla una cosa molt... que si tu poses a pensar fredament, Ahí va. Uau, com enlaça. Com fila, Sí. És una cosa com... I està normalitzat, no? Aquí tinc animals morts que han caçat altra gent per mi, Clar. que els guardo en aquest armari fred que tinc a la meva cuina com si fora qualsevol cosa, saps? Clar, per a mi això és molt important el que acabes de dir, perquè al final tu
parlem de la prehistòria o l'edat mitjana o fa molt de temps, no hi havia frigorífic, no hi havia neveres. Era com tu ficaves en un rebost ja no dic fred, perquè al final el tema de la carn la salaven i feien aquestes coses per intentar com guardar la carn i que no es podreixi, no? I ara, per exemple, no es pot concebre, no? El no tindre una nevera a casa. Exacte. És que hi haurà hippies que et diran no, jo és que no tinc rentavaixelles perquè gasta més aigua, o m'agrada rentar la roba en una lavanderia d'aquestes de barri. Però no hi ha ningú... Són hippies com amb una veu molt pija, no? Sí, d'alguna manera. Perquè són hippies d'aquests de... Són hippies de gràcia, no? Sí, exacte. Però no hi ha ningú que visqui sense nevera. És que no pot ser. Totalment. Sí, perquè l'altra opció és la sal, no? Clar. O si esquimal. O tot fresc. Pum, tot fresc. Clar, que això és complicat, no? Però... I a més també està que és un plaer pels sentits, rotllo, té llum. Vas a menjar, rotllo, vaig a obrir la nevera, aviam què em trobo. És que és com els reis mags dels electrodomèstics. I jo crec és que aquí volia anar també... Digues, John. Ara... No, res, que jo crec que tot a ple estiu, molt fets cogombra de calor, ens hem quedat com 1 minut i mig a la nevera allà oberta dient, bueno, pues aquí s'està bé, tu, pel medi ambient. I quan un arriba amb un nivell d'alcohol a la sang més de l'habitual a casa, no? O sigui, quan vas borratxo, a vegades les prioritats baixen i llavors un és conscient de quines són les necessitats bàsiques. Llavors tu obres la nevera, t'il·lumina i dius, vamos a ver, et despulles. Sí, et despulles, I dius, vamos a atacar aquí a lo que haya, ¿no? És un moment preciós. Sobretot si dones a casa la teva mare, allò d'obrir la nevera, hi ha tàpers increïbles. Les neveres ajenes, veure què hi ha, on tenen les coses, és que et diu tant d'una persona. Sí, l'ordre, també, i també l'estat econòmic en el que estàs o que has passat per casa, no? Com tinc la nevera... Clar, jo he de dir de la nevera que està molt guai, però té un punt de sabador. Ah, sí, Sí, quan tens allò un antojo que dius, uah, vaig a la nevera, miro, tal, i de com no hi ha res que compleixi la teva satisfacció, té aquest punt de sabador que altres electrodomèstics jo crec que no tenen. I clar, quan t'independitzes, la decepció és amb tu mateixa. Exacte. Llavors, clar, encara és pitjor, saps? Sí. Bueno, clar, aquí però has d'agafar, tienes que coger las riendas de tu vida. He d'invertir en teràpia. Però fixa't que té o sigui, els altres electrodomèstics per mi són, rotllo, coses que tenen a veure amb feina, que potser me l'alleugen. Però la nevera és l'únic que té com un punt de diversió, si vols, saps? Rotllo de ocio. És el sofà dels electrodomèstics. I bueno, i amb el seu congelador, sus hielitos, sus heladitos. Molt important. Però també he de dir que la nevera és... Abans eren dos electrodomèstics diferents, la nevera i el congelador, ara ja van junts. I de fet hi ha llocs que encara poden... Bueno, de fet, jo tinc col·legues que tenen la nevera i després tenen com un congelador d'aquests... El Arcon. Sí, exacto, enòrmics, que tenen allà, pues, jo què sé, todos los nuggets de peces y de cosas muy randoms, ¿no? Helados, el frigopié, el Draculation. Bueno, a vegades també de sobte al congelador conviuen doncs això, bueno, ja gelats o carn congelada o un tàper amb de sobte una cosa d'aquestes per quan et fas mal, no? Saps? Totalment. De sobte hi ha una cosa mèdica ahí metida en medio, Qui no s'ha menjat una cosa del congelador con toda la peste a los guisantes? Sí, a pescado. O a pescado. Clar. Bueno, i clar... Bueno, o qui no s'ha posat un paquete de guisantes en una herida, també, no? Sí. Totalment. També passa, sí. També he de dir una cosa molt important de la nevera, i és que crec que és un cunyàs netejar-la. Un vaginot, aquí parlem en català. Perdó. És una vaginada haver de netejar la nevera. O sigui, perquè hi ha neveres i neveres. I jo he vist neveres que són com tornar al segle XIII. O sigui, de brutícia. Home, clar, si no la neteges del segle XIII. Ja, però és que hi ha gent que a la nevera agafa, fica les coses, hi ha gent molt organitzada, no sé què, no sé quantos, però hi ha gent que, per exemple, guarda el bote de ketchup, el no sé què, el no sé quanto, o una amanida que has deixat mig oberta i se t'ha caigut tal, no sé què. I hi ha aquell tomàquet allà al fons de la nevera, no? Mega ultra podrit, que hi ha borrowers. A més, una muerte lenta, perquè es va podrint molt a poc a poc, Sí. Clar, però com hi ha molts recovecos també de la nevera, que si tu la foteges i poses allà
allà 1000 coses, poder no veus que tens allà un plàtan i s'està podrint i porta mig any. De totes maneres, no em sembla l'electrodomèstic més difícil de netejar, perquè aquí també podrem anar entrant després, però bueno, anem a seguir amb aquesta ronda. Aquesta primera ronda dels nostres electrodomèstics preferits. Laia, tens algun electrodomèstic preferit? Així de golpe, a viva voz, primera de canvio. Clar, jo, a veure, el que em passa és que quan hem dit tal, electrodomèstics, jo com a persona que viu a casa d'uns pares, a mi en general els electrodomèstics em fan molt pal. Vale. Perquè penso que és fer-se gran. 100%. Saps? Que jo, vull dir, em penso encara que tinc 18 anys, és mentida. Tampoc diré l'edat que tinc, però... Clar, és una cosa que dic, ostres, ara, jo què sé, una torradora, un tal, qual és la mejor? Quan valen? Si se m'espatlla, què he de fer? Com es neteja? Llavors és com una cosa de... Quina ansietat, no, de cop? Ja, és algo que potser ara et genera aquesta ansietat, però a la que t'independitzes... Clar, et facilita la vida. Però et sorprendràs a tu mateixa amb la il·lusió amb la que aniràs a comprar una rentadora, per exemple. Real. Ai, que contenta estic de tenir una rentadora. Mai imaginaries que et faria així feliç, però així és. Doncs mira, parlant de rentadores, et diria que segurament és la rentadora. Sí, el meu preferit. Sí, perquè et surt la roba... olora bé... És com una màgia, no? També és com un ritual, després de la rentadora anar a estendre la roba, és una espècie de ritual de dir, vale, estic jo aquí soleta, amb les meves prendes, tal, vaya piquete, saps? I és com que té això, que té la màgia de que tu ho fiques i surt net i amb bona olor, però després hi ha tota la cosa totalment analògica d'allà de penjar amb pinces amb una corda i que se seca i el viento, no? Però és com dutxar-se una mica, no? Que mentre t'estàs dutxant hi ha una cosa de m'he de treure la merda, però quan surts dius, uah, estic com nova, que bé, tal, oloro bé, doncs la rentadora una mica el mateix però amb la roba. M'agrada hi ha una cosa ritualística. Sí, m'agrada el concepte d'estar dutxant-te dient he de treure amb la merda. Me quito el sello de la discoteca. Clar, hòstia, la discoteca. Molt bé, la rentadora, gran electrodomèstic, Sí, senyor, con su estruendo, que ja parlarem dels estruendos. Hi ha llegendes, de rentadores, hi ha llegendes vibratòries que... Ah, sí? Que poden ser interessants, no ho sé. Jo no ho he provat. Parles de fer l'amor d'alguna manera amb la rentadora? Seure una rentadora. D'estimar-la. Vale, no ho he pensat, però no ho he provat, però diuen que cunde. La rentadora al primer Satisfyer pot ser. Sí, pot ser. No és molt portàtil, però bueno, escolta. Però és fiable. És fiable. Sempre funcionarà. Bueno... molt bé, d'aquí ara recomanem escoltar aquest programa assegut a la rentadora amb el volum ben alt, mi casquet. Joan, electrodomèstic preferit? Pues la veritat que no ho tenia molt clar, però jo crec que un electrodomèstic molt clau per mi és el forn. El forn no hi havia ni pensat. Molt important. Perquè a més també té un grau de perillositat que és, o sea, t'explota la casa, t'explota com... Si és de gas. Sí. O sigui, i també, jo crec que una dita que és com molt popular així, és com me dejo el gas abierto, me dejo el horno encendido o qualsevol cosa d'aquestes, i com l'has hecho, pues, poder tornes i ja no tens casa. La pizza. I aquesta cosa és com, a mi també, és com, has d'estar molt atent, ho has de fer com guai. També et dic una cosa, el fet de que puguis fer com moltes coses al forn sense haver d'utilitzar molts olis i aquestes coses, o sigui, fer-te unes patates al caliu o això... És molt guai, crec que té com molta utilitat i té com un punt ancestral, no?, al forn, així com obrir-lo i surt aquesta calor, ¿sabes? Com acercar-te ahí a la cueva del tesoro con sus pelígoros. Ostres, ¿no? Les seves safates allà. I a més els forns d'aquests que són tan antics, el primer, i a més això és una mica putada, però el primer que passa normalment a aquests forns és que tu quan gires la roda per posar el grill o per posar el temps i aquestes coses, eso se va, eso es pintura. Eso en el plástico se va. Les numerets, vols dir? Els numerets. Sí, el meu s'ha anat fa poc amb el limpiacristales. Eso es una liada que flipes, perquè després has d'intuir. Clar. O te haces, o con Tipex agafes una mica i dius, venga, plap, lo enchufo y esto es 180 grados y a ver qué pasa, pero si no es como irte a Hogwarts pero sin toga, o sea, real. Vas desnudo. A mi se m'han posat els números i més o menys per context els números
tal, però visc por que s'emborrin els modos, perquè allò sí que no m'ho sé de memòria ni de conya. Sí. És que si has o sigui, jo he intentat com per huida dir, vale, esto es grill, esto seguro que es grill, o esto va a calentar por arriba, o va a hacer viento y va a calentar todo. Buena suerte. O sea, jo soc molt burro en això, jo en plan molta potència, todos los grados, a girar rodes i anar mirant de tant en tant, tu. Ja jo crec que és una mica com la teva parella, no? Que has de saber com escalfar-ho. Saps? I perdó que, o sigui, s'està tornant una m'ha cosa passat com un amant fatal, no? Sí. Però bueno, crec que trato millor les meves parelles que el meu forn. Òbviament. Que quedi clar aquí a la xerrameca. Sí, clar. Ostres, però sí, el forn és molt interessant i... Voy a girarte la ruedecita. Però parlant de netejar coses, per mi el forn és les pitjors coses per rentar. Què dius? Sí. És horrorós. Netejar el grill aquest, barreta, és com... Sí. Però hi ha una tàctica i una cosa molt interessant que és ficar com, no sé si és sabó o no sé què hòsties, escalfes al forn a toda pastillada, i què passa? Que amb l'escalfor és com em sembla que és com una paella, una sartén, no? Que tu la fiques, poses el sabó amb aigua, no sé què, i fas que s'escalfi. No me'n refio gens de... Que sí, de veritat, perquè el fet de que s'escalfi fa que perdi que s'evapori el greix, si no m'equivoco. El greix no s'evapora, en principi. Bueno, mira. No, però sí que estan com les parets allà atacades de greix, no? Per això, però que no s'evapora. Bueno, però ja entra en un estat gasós en algun moment. Després has de fregar. Et posis com et posis, després has de fregar. Sí. Jo lo que no quiero. Has de fer una emulsió allà, entenc que és el que estàs dient, no? Sí, un Ferran Adrià amb les sartenes. Però això és xungo, cuidao, depèn del detergent, que igual eso t'explota. És que... Clar. I salió parda, No feu això. Jo admeto que ara fa 2 anys que tinc la reforma al meu pis i amb mobiliari nou i tal, i jo en aquests 2 anys no he rentat el forn mai. Ben fet. Mai! No l'he rentat mai. Tampoc l'utilitzo tant, he de dir, Jo fico allà com a mínim la safata una mica sí. Però a més, mira, esto està ahí i m'agrada la brutícia no veure-la. Amagar-la. Que estigui guardada un calaix. Sí. És que parlant amb el nostre estimat Javi, el Xuguitas del Raval d'Impro con Limón, que ha de venir un dia, si ens està escoltant, Javi, tens que venir a la xerrameca. Pues estàvem modo senyores i estàvem comentant, rotllo, tu creus que podem contractar algú perquè vingui a casa només a netejar el forn, rotllo, te pago 1 hora. I tant. I em neteja el forn i no fas res, no cal que facis res més. I estan del pal. Tu creus que s'ha de poder fer això? Clar que es pot, però quina pregunta és? O sigui, tu creus que algun dia podem usar el teletransporte, no? ¿Crees que puede venir algo a que al forn? Por supuesto, sí. Bueno, sí, pero ¿dónde se encuentran estas personas? Bueno, jo crec que pots segrestar un nen... Personal de neteja... Segrestes un nen de l'escola que sortia a les 5 de la tarda i li dius, mira, 5 euros, nen. I a més és una mesura bastant... Sí. A veure, jo crec que potser no té experiència en netejar forns, a nivell legal és un problema segrestar un nen, i hi ha personal de neteja molt professional i qualificat que potser et surt més barat i amb millors resultats, digo jo, Sí. No jutjaré jo a ningú en les seves opinions. Hi ha un punt que el personal de neteja no et jutja. Clar. Ja ho han vist tot. El servicio, Llavors és el guarro que tinguis al forn que ja sabran. Això és un tema, això que estàs dient, perquè clar, hi ha un capítol del Simpson que a la Marge li toca un vale perquè li vinguin a netejar la casa i ella, abans de que arribi, diu, tengo que dejar la casa muy limpia, perquè què va a pensar de mi, no? Clar. El meu electrodomèstic preferit és el rentavaixelles, però per mi, sin duda alguna, Sí. Que sí, bueno, que val que prioritàriament abans va una nevera, estic totalment d'acord, n'hi ha de més importants, però és que el rentavaixelles és mitja vida per mi. El túnel de lavado de los platos. És increïble, és fascinant, sembla algo més luxós del que és, perquè realment ja és bastant econòmic avui en dia tenir un rentavaixelles. Estalvies aigua, també. Depèn del número de gent que visqui a casa, crec, o alguna cosa així, però sí. Però en general, tu quan estàs... Si el plenes, quan fregues els plats per aclarar, gastes molta més aigua de la necessària, perquè tu tires el xorro i allà vas girant el plat i l'aigua va barrejant. I amb el rentavaixelles doncs està tot programat amb un aigua en concret i a mi és això, jo he viscut en un pis d'una persona que no diré, però allà es fregaven els plats quan no quedaven plats. Però és que a més aquesta persona deixava els plats
però deixaves, o sigui, no, ni tan sols tirava el menjar a sobre, hi havia cabezas de gamba, no sé què, era una cosa, jo vaig arribar... Jo no dic que en aquell moment fos jo tampoc la persona més neta del món, però en aquest cas em supera, la Susana sap de qui parlo, Estic fent el quin és quin mental i estic segura que sé qui és. Ja ho saps. I vosaltres igual també, però bueno, sí, jo crec que sí. Ja us ho diré. A micròfon tancat. I allò era un puto desastre. Jo vaig arribar a una vegada a dir no tengo espacio para fregar los platos, per fregar els meus, no tenia espai físic, i va dir no, déjalo, perquè clar, quan una persona està en guarra, a poc que tu o sigui, tu no pots baixar la teva pròpia guàrdia, perquè si dius, bueno, ja fregaré els plats d'aquí una estona, m'he de tombar un poco, però a la que tu deixis un plat allà estàs participant d'una brutícia massiva, i llavors jo vaig arribar alguna vegada a rentar els plats al lavabo. Ai, vale? Bueno, modo sim. I clar, i llavors tenir el rentavaixelles, que a més que durant una estona, perquè, per exemple, jo visc sol i triga una mica, o sigui, triga a omplir-se una mica, no? Però bueno, aquella estona està allà guardat, no estan allà a la vista, y va haciendo la suya. Llavors, bueno, en fi, el rentavaixelles para mí es media vida, i sembla que no, però hi ha un desgast residual de temps amb els maleïts plats que rentavaixelles larga vida a lavavajilles. I a més hi ha també... Lavavajilles, també, que pretencioso el nombre, no? Però sí, no pot ser més directe el que fa. Ja. Totalment descriptiu, com si ho diguéssim en alemany. Exacte. Directament, pum. Clar, però durant el dia no diem vajilla, diu, saca parte de la vajilla. Ja. Viene el duque a cenar. Ostres, jo, per exemple, una cosa que admiro del lavavajilles és que no has de fer res, com a tal. Clar. Ojo. Mentida. Bueno, un moment. Perquè després obres i... Sí, però hi ha una cosa que és una matada que flipes, que tu quan estàs rentant a mà, per les persones que són una mica altets, depèn com està el màrmol fet, perquè parece que està hecho para todo borrowers, que això no ho entenc, però fa un repte que diguis la paraula borrower a cada dels programes, pregunto. Sí. Em sembla bastant bé, Què és borrower? Jo tampoc sé què és. Los borrowers és una pel·lícula dels 90 d'uns éssers petitets pèl-rojos, una mica panotxos. Si us gusta borrar. Que el Joan no sé per què té una mena d'obsessió i ja està, volia... Sí, és això, és una missió secundària que jo tinc i me la porto a casa. Pues, jo sempre que estic com fregant els catxarros, pues, arriba un moment que em fa molt mal les lumbars, però molt mal, perquè a més estàs allà i amb la postura i tot és molt incòmode, i això, el lavavajilles és com... O sigui, evidentment sí que has de fer, perquè després els has de treure, els has de col·locar bé, perquè depèn com el col·loquis a la forquilla, no sé què, no sé quan, no s'acaba de rentar bé, però no hi ha un esforç físic de dir, uah, és que m'estic rebentant, saps? O sigui, pongo una pastillita i mágico inglés, i ja està. Ja, bueno, és més el recollir-ho, poder, Ja. que el... Sí, però clar, jo crec... que és el mateix que si ho rentessis a mà. Però jo crec que en aquest sentit, al final, és la costum del ser humà, ¿no? Que és, buah, por favor, quiero hacer lo menos posible. Arriba un moment que el lavavajillas ya no hagis... O sea, que sea una especie de máquina que te haga... Te abre cajón, te guarda en forquilla, el collaret, no sé què. No tinc la sensació, així, la sensació, la tentació de dir... Vaig a posar uns calçotets aquí. A veure si me sale... Ho he pensat mai. La veritat és que no. Jo a vegades ho he pensat, I sí, hòstia, sí aprofito perquè ara clar, la rentadora s'hauria d'omplir massa i tal, i si aprofito i cruzo una línia aquí... Sisplau, fes-ho. Però igual es lia, perquè potser com que s'omple d'aigua, llavors s'acaba enganxant la turbina, i com li expliques tu al senyor de la peça als que pots tenir els gallumbos? a dalt, on els gots? Clar. Sí, que quedi lligat, no? Així... Sí, no posar uns calçotets que no t'importin gaire. Jo posaria les calces de regla i ja està. És que m'importen tots els meus calçotets, Laia. No, és broma. Les calces de regla, però clar... Sense regla, sense es cuinaran a la papillots. Però clar, però en quin lloc deixa? Perquè tota la resta d'instruments que hi ha allà són els que utilitzaves per menjar. Clar. Les coses que et portes a la boca, no? Però que tu no menges... Sang. Tens raó. Sí. Mister, aquí a la xarrameca es menja de tot. clar que sí. Exacte. Aquí somos omnívoros conceptualmente hablando. El que dèiem abans de que no s'ha de fer res, la meva mare estava com molt obsessionada amb la manera correcta de posar les coses al rentavaixelles, ¿vale? Llavors, a mi em feia la bronca si no posava les forquilles i els ganivets cap amunt, perquè si no, no es netejaven bé. Cap amunt, a dalt el ganivet? Sí, ara vaig a això. Depèn del ganivet. Vale,
vaig anar un estiu a casa d'una amiga barra cosina meva a passar l'estiu allà i jo quan ficava les coses al rentavaixelles d'ella els posava boca amunt i va venir la seva mare i em va dir què fas que si els fiques cap amunt i caiem o alguna ens podem fer mal i jo en aquell moment em vaig adonar de que la meva mare valorava molt més la neteja de la vaixella que la meva seguretat i quan vaig tornar a casa li vaig dir mama que sepas que en casa de tal se hace así porque quiere más a sus hijas que tú a mí. Y tu madre en la escena del Joker con Batman, ¿no? De desaparecer el lápiz, pero el ganivet. Fuplup, a fraplap. I apa. Joder. Bueno, molt interessant, sí que és veritat, també, i aquest petit luxe del rentavaixelles, perquè també, clar, a casa meva és com... Perquè hi ha dues maneres, dos sistemes per als coberts. Hi ha el cistellet aquell, amb diferents compartiments, o una mena de calaixet que està dalt, una safatet... És horrible. Creus que és el pitjor? És horrible. Jo tinc el segon, però... Clar, perquè l'has de col·locar un per un, t'obliga a ser meticulós. Tot el temps que t'estalvies de no haver-los de fregar, amb el cistellet és una mica d'aigua, pum, pum, pum. No, però a sobre et diu la mama, no, però los cuchillitos con los cuchillitos y las cucharitas con les cucharitas. Però això és una cosa que... Sí, és veritat, però això és una cosa que un cop ja has fet el clic, és com tun. Però la safateta aquesta que has d'anar encaixant, sí. ja com tinguis una mica de perdigón, ja no t'encaixa. Ja. L'he d'anar allà i posar-lo, saps? A mi farà en aquest cas m'agrada les culleres, quan estan posadetes així com en cucharitas, claro, sembla que a mi que yo incluso me poso morcillón y apagué las culleras así. Digo, si estuviera yo en medio de estas dos, digo, madre mía, vaya fiesta en la vajilla. No, però sí que sembla que estan com de colònia, saps? Així com agafadetes. Sí. Hi ha gent que li passa això, que li posa sentiments als objectes. Sí, llavors, té un nom. Sí, no enfermedat mental. Segur. No sé com es diu, però si les culleretes estan juntes és com, ja. Bueno, s'estimen, no estan soles. Fer la cullereta, ve d'aquí una mica. Sí, una mica. Ve del rentavaixelles. Clarament. També he de dir una cosa. Jo sempre porto com idees, no? Perquè sóc un ideari, no? Un inventor d'aquestes coses, no? Per què no dutxar-te con la cuberteria? Tot junt, o sigui, tu agafes un barreny i fiques els plats, sí, tu dutxes, i la roba ja la fas. La festa dels fongs, tio. Que va, tio. Anda, un barrenyo ahí... Però què utilitzaries, doncs? Sabó i xampú o Fairy? Perquè entenc que ha de ser el mateix sabó per tots els elements. Pues no és, incluït tu. Jo crec que no dista molt el Fairy del xampú. Home, sí, el pH. Sí, seguro que eso verde no tiene pH. Es que els homes, con que feu servir una cosa per tot, rotllo, yo me lavo la cara con Fairy, el pelo con Fairy, me echo Fairy de desodorante, pues eso es igual tot. Una mena de KH7 que serveix per tot, per rentar-se les dents, els vidres, los sobacos... Para acero, para piel, per tot. El hombre de acero. Ostres, clar, però és que ja sumant més coses al barrenyo aquest on rentar-te, o sigui, rentar-te tu, els plats, la roba, tot, allò deu quedar un gris merdós. Saps quan et rentes alguna cosa que queda como en el filtro com del d'allò que se queda como con burbujas i ja com molt dens? Cabell. Uah! Això, quedaria això, una pel·lícula de caca. Sí, m'ho estic imaginant una mena de... Que festín de la brutícia, no? Les forquilles allà. Amb els pèls. Jugant amb boles. Sí. Orquestrant tot, saps? Monsieur! Que passe la mierda. Vale, pues una cosa que vaig veure en una oficina que em va fascinar i és el meu nou somni de quan sigui rica és que per no haver de col·locar mai les coses del rentavaixelles cap a fora, tenien 2 rentavaixelles. Llavors, en un anaven ficant tot lo brut i després l'enxufaven. I llavors allà estava lo net. I quan estava net, ho anaven movent a l'altre rentavaixelles. Per tant, mai havies de buidar el rentavaixelles. I jo va ser, quan sigui rica, 2 rentavaixelles. No, però quin sentit té això? Vale, perquè mai l'has de buidar i col·locar-lo als armaris perquè un dels rentavaixelles fa d'armari. Clar, perquè està sempre... Però l'has de treure i posar-lo a l'altre lloc. L'agafes d'allà, sopes i quan acabes de sopar a l'altre rentavaixelles. Però no és el mateix que ficar-lo en un armari? No, perquè no has de fer el gest de treure. Clar, l'armari és el rentavaixelles net. Però dins de... O sigui, estan com connectats els 2 rentavaixelles? No, o sigui,
Clar, tu quan vas a treure algú del net és per menjar. Llavors, quan has acabat de menjar, ho poses en l'altre. Llavors, quan hagis omplert el brut, vale. rentes, I canvien. I així es van tornant. Un ciclo sin fin. Exacte. Sí. També... La història interminable. També t'ho dic, o sigui, jo crec que al segle XXI com estem i amb una tecnologia tan avançada, o sigui, els enginyers d'aquí de Catalunya, sisplau, es poden posar una mica les piles i començar a fer robots i coses que puguin netejar tot sencer i que tu no hagis de fer res? Hola, bona tarda. Són forquilles, plats, ganivets i gots. O sigui, què costa agafar... No t'enfadis, Joan. Bueno, és que ja està bé. Fan una rumba que embruta més que neteja, perquè tiene una boca com de pez rape i que no aspira, que solo bufa. O sigui, i a més que s'enquista ahí, no sé per què li posen rodes, que li posin sabates directament. Els enginyers catalans estem a altres coses, però Samsung està fent un robot majordom que si veus els vídeos és bastant acollonant. Sí o no? Rotllo que té una mà i et col·loca la roba a l'armari, fica les coses dins de vaixelles, para la taula... Que guapo. Pues això és el que hauríem de fer. Això, sisplau. Hola, bona tarda. Però a preu de poble. Clar. En vez del robot, no sé cuánto será, robot Emilio 2.0. Voy a recogerte las cosas, pero a medio gas. Haré un descansito para sofá. Seguim aquí a la xerrameca, patant la xerrada sobre els electrodomèstics i, com sempre, anant-nos per pataneres, que és el que ens agrada, però per qui estic jo? Per deixar que ens anem per pataneres, però per tornar al tema que ens ocupa. I jo crec, no sé si estareu d'acord, que podríem dividir els electrodomèstics en 4 categories, que serien la cuina, la neteja, el confort, l'EAC penso una miqueta més amb termostatos, ventiladors, aires acondicionats i tal, i ja directament l'oci, no? Perquè m'imagino que doncs, una tele o una videoconsola no deixa de ser un aparell electrònic per la llar, no? Llavors, si us sembla bé, podem anar fent doncs, aquest recorregut i anar citant certs electrodomèstics i a veure on anem a parar. Voleu que comencem per algun d'aquests en concret? Jo a l'oci sí que el deixaré una mica més cap al final. Hem estat bastant a la cuina, sí que és veritat, ara. Sí. Anem a la neteja, voleu que anem a la neteja, vale. Que ha sortit aquí la rumba i tal? Vale, llavors, doncs vinga. El rentavaixelles és cuina o neteja? El rentavaixella, les dues. Clar. Ahí solapamiento. Sí, puede ser las dos. Clar, aquí fora binarismes. Podem ser moltes coses. Polivalents. Sí. Vaig a posar-vos un moment la càmera perquè estic morint de calor i vaig a posar l'aire condicionat. Sisplau. Mira, l'aire condicionat. Que si no ensenyo aquí la raja del cul al girar-me. Ho està fent molt bé, ho ha fet molt bé. Sí. Escolta, que jo m'he aixecat, però que podíeu xerrar. És que no sabia si havies tallat. Clar, no, aquí no es talla. I a més t'estava mirant la raja del cul, que era la gràcia. Has raja o no? No. Bueno, doncs a veure, jo crec que com a neteja l'electrodomèstic una miqueta per antonomàcia o m'imagino del primer que van arribant és l'aspiradora, no? Sí, totalment. I de fet, l'aspiradora, o sigui, li fot 4 patades a la rumba, he de dir. Tu tens una contienda contra la rumba que aquí es nota que no vius sol, eh? No. Un moment. L'aspiradora ho has de fer tu. Exacte. No, de veritat que no creieu, perquè la rumba sí que és molt còmoda, perquè només l'has de com programar, per dir-ho d'alguna manera, i al final t'ho fa tot sol i l'única cosa que has de fer és canviar els filtres i tal, però també has de pensar que si tens cables, tens coses, no és tan senzill. I sí que et treu com una mica la brutícia de per sobre, però no en una profunditat heavy, a no ser que et gastis molta pasta. Però va fent. Clar, la rumba va fent. Ho farà més sovint que jo. Els cables ho has de treure igual amb l'aspiradora. Sí, però a més tu saps el plaer que és obrir aquesta caixeta i treure un coixinet de mugre, que és com pot ser que tanta mugre hagi fet algú tan cuqui, que en ve de gust ser un borro guerro, sí, perquè m'entenguis tu, Joan. Gràcies Patent. I tombar-me aquí amb un burrissol viscolàstico. Ostres, què passa? Que jo vaig tindre una rumba més molt barata. Clar, és que aquest és el problema. Que en comptes de roda portava rodes quadrades de fusta, que les havien fet a l'edat mitjana, jo crec. Picapiedra. I jo, a més, quan treia la brutícia, els filtres els has de canviar bastant sovint, perquè si no és com... Arriba un moment que es queda tot enganxat, es fa una bola i per molt que aspira, pues, hi ha un moment que no es queda ja. I a més, a mi em dona molta al·lèrgia als àcars, molta. I treure allò, que és com una bola de tot el que em podria matar,
es una bada que dabra en toda regla, eh? Yeah. O sigui, només trec una mica i me hace el brazo i me supura ampolles. És que jo he estat aquí, però ara m'he comprat la rumba que es buida sola. Què dius? O sigui, cada 2 aspirados es connecta la base és com una brossa i fa... I ho absorbeix sol. Sí, ja no ella he se ni la de netejar la torna. rumba. Ella se la torna, S'enxufa i es s'encaixa buida. allà Llavors, la bossa aquella de merda es va plenant durant 5 mesos o així dura. Ostres. I... Et va costar molta pasta? No tanta. O sigui, era... Rotllo, se'm va espatllar l'antiga i la vaig canviar perquè estava en garantia i va ser com 50 euros més que la que tenia. Per tant, va valer la pena, jo crec. També la rumba, si tu li fots amb celo un ganivet, cuidado, Cuidado el talón d'Aquiles, Imagina't que... A mi jo estic molt enamorat de la rumba, m'agrada molt, es fica allà, pues, se mete por recovecos, és fàcil jutjar-la i dir que és com molt tonta, però sobretot... Perquè és molt tonta. Bueno, perquè es va xocant contra les parets i tal. A mi una em va trencar una làmpara, vull dir... Ai, no. Sí, perquè estava gelosa. Clar, i les cridasses i pues le da igual. Primer de tot m'agrada molt viure en el futur i estar jo fer-me un cafè i que passi un petit robot al meu costat, allà comiendo mugre. Això em fa molt feliç, això per una banda. I després és que tu, saps què passa? Que tu quan has escombrar el límit és molt flexible perquè tú puede, hasta que no se empiecen a hacer las bolas del oeste por casa, pot no cridar l'atenció, però en realitat el pols s'està generant tota l'estona. Llavors, si cada dia passa la rumba por ahí es nota que després als prestatges o por ahí no es va generant tant pols i fa molt la rumba. Després, aquestes vaporetes i aquestes merdes, algú té això, us en recordeu? Que no. Aquesta cosa que tira... És per anar cortines i coses, no? Sí. Això és la clau, amics. Sí, potser planxar és vaporeta. Això, jo vaig tindre una ex que em va ensenyar el que era una vaporeta i mai més he pogut... Bueno, no és que mai més he pogut planxar, sinó que no he volgut planxar, però és molt fàcil, molt senzill. Li fiques aigua, crea vapor durant uns 5 minuts, aigua escalfada calenta, i és passat el qual... i se't queda llis. Sí, amb la gravetat. Sí, i t'oblides d'haver d'estar allà deixant-te l'esquena, no sé què, i te'n vas al segle XIX, bona sort. O sigui, molt ràpid, molt eficient, i res, treus, ho penges i ja està, de veritat. Sí, jo no sé per què pensava en algú com de vapor per netejar, però... Però una rumba, en comptes de rumba d'aspirar i escombrar, aspirar, no existeix una rumba de fregar? Sí, la meva frega també. Sí. Esos 50 euros, els millors que... Saca unes manitas pequeñas con un mocho, Vaig a trucar a ma mare. Bueno, té com les aspas, però que són más moches. Ah, bueno, no, té com una línia... Com es diu, una mopa. Ah, sí. I va traient aigua a poc a poc i fa un moviment especial que és com de vaivent, davant endarrere. El novita plorant. Otra vez el túnel de lavado, El novita plorant. I el meu padrastre té una rumba pels vidres de les finestres. Però s'enganxa per davant i per darrere amb un imant i neteja els vidres de les finestres. Hem de parlar, sisplau, la rumba de les piscines. Eso es una locura, colega? Anava a dir, no compta com a electrodomèstic, a no ser que siguis ric i tinguis una piscina a casa. Hi ha una categoria com d'electrodomèstics de rics, no? Sí. També, Rotllo, hi ha una capa que si tens aquests és un cert estatus social. Rotllo, la piscina, la Thermomix, que tal... O que directament tenen algú que els hi fa tot. Clar. També t'ho dic. Això és millor contractar un... Rico de baja alcurnia. Sí. ¿Quién quiere todos los electrodomésticos del mundo teniendo un mayordomo, verdad? Bueno, també t'ho dic. Agafes una rumba, li pintes o dibuixes un smoking, li fiques un got i tu fas que te'l porti, poder a l'atzar, perquè fins que arriba tu... Pues, no, però tenen un mando també, el que pots teledirigir-lo. I tens un majordom també a les teves ordres. Tens el robot Emilio. Sí, el robot Emilio, tio. Joder. Bueno, és curiós perquè de sobte imaginava que sortirien com molts de neteja, però no tampoc en venen tants, Tenim el rentavaixelles, l'aspiradora, la rumba i... no sé. Bueno, no, perquè això també seria aspiradora, perquè el sofà, que és com un hacedor de caca, però espectacular, o sigui, pots trobar-te una moneda de 1493, pots trobar-te una pelusa de tu tia Mildred,
o pots trobar-te una joguina de no sé què. I a més que és un foco d'àcaros molt heavy, a no sé que tinguis com algo que faci com de protector perquè no es quedi allà la merda, és horrible. I això, aspiradora. Però hi ha otra cosa que no és l'aspiradora, que també serveix... Bueno, sí, a lo mejor sí que és l'aspiradora. Sí, que es treu com una petita apèndix de l'aspiradora gran. Sí, exacte. Sí. Ah, que guai, això. I que con eso també... Aspiradora de manos, diu, crec. I també hi ha com aspiradores molt petitetes per al teclat de l'ordinador. Ai, Sí. Això ho heu vist o no? Sí. Això és increïble, eh? Sí. I la de merda que hi ha aquí a sota de les tecles, Moltíssim. mare meva. Ai, no sé si compta, però la Karcher... Ho anava a dir, dic, es considera electrodomèstic o simplemente manguera superpro? Jo crec que és com la rumba de piscina, rotllo categoria persona con jardín. Sí, Ja. però podria ser. Els aspersors són... Bueno, no és de neteja, però es considera... Bueno, una mica sí, no? Manteniment, barra neteja, podríem Sí, ficar-lo... és una màquina que al final et facilita... Si utilitza electricitat i està està a casa, Sí. és un electrodomèstic, sí. Podríem seguir, podríem passar a un altre dels blocs, però també a part aquí, voleu que fem un repasset ràpid d'una cronologia dels electrodomèstics que he trobat aquí. No he fet molt de contrast, vale? Però bueno, jo que sé, algo servirà. Vale, fora cotxes, no? Quin diríeu que és el primer electrodomèstic? Com? O El sigui... primer electrodomèstic que es va inventar. Clar, és que jo sé que hi havia com neveres, que eren armaris fets d'un material que era una mica més fred, però clar, no anaven amb electricitat. Ja. Vale. Contem la bombeta com a electrodomèstic? És una bona pregunta, jo m'ho he plantejat. Perquè en aquest cas jo crec que seria la primera. Bueno, vale, si la contem sí, seria la primera, però bueno, no entrava dins tampoc de l'imaginari quan pensàvem en electrodomèstics, però bueno, sí que... Home, tindre Sí, llum a sí casa que- i electricitat al final... És que no sé si forma part quasi del mateix mobiliari, però bueno, sí, ok, bombeta primer, si obviem la bombeta, doncs tenim el frigorífic, evidentment. Molt bé. Sí, sí. Bueno, ja ho hem dit, és el més bàsic, no?, al final, per la supervivència, perquè hem dit això, o sal o molta llauna, no?, com parlàvem amb el micròfon tancat, Laia, tu eres la del menjar de llauna. Sí. Imagino la Laia, agafa el que vulguis de la nevera, és un armari ple de llaunes. Unes escopinyes. Amb una boina, 3 peniques. Unes escopinyes els musclos. Però em sembla bastant fascinant que sigui la nevera perquè, rotllo, d'electricitat fer fred és bastant més difícil que d'electricitat fer calor, que ja I ha en la contra façana, de la saps? termo, no? De la termodinàmica. Clar. Llavors m'esperava que potser fos algo per cuinar al forn, potser... Ja. Clar, perquè Ja. però el que passa és que tant el forn com ostres, no em sortirà ara, els fogons, clar, no Abans funcionen, d'anar amb no gas. funcionen amb Clar. electricitat, Clar. són molt... És ara, no?, que tenim Clar. tot la vitro i Clar, tot no, això, Sí. no? abans era, com deia el meu pare, botano. Botano. Doncs aquí hi ha una cosa que no m'encaixa molt, però és que... bueno, per cert, el frigorífic 1860, Ojo. poca broma, eh? Llavors ja fem un salt al 1886 i em surt el rentavaixelles, que a mi em sembla que és una cosa molt més nova, Però no? també Una és com altra que cosa que sigui accessible per hi havia tothom. la versió que anava com amb una bicicleta. Rotllo que era un cubell i amb un mecanisme de bicicleta, unes aspes, Y gente escupiendo. Després Llavors- d'un cocido... i ficaves el sabó Vaig i anar a pedalear un ratet. Que heavy. I feia voltes i sortia net. Bueno, mira, Ala. escolta, esport i neteja, Clar. dies de la mà. Sí, sí. I, bueno, vaig a citar la font per si patinem, que és la font, tametoast.com /timelines /cronologia Sí, sí. de los electrodomésticos, ¿vale? És una revista d'alt impacte. És una resta d'alt impacte. Sí, sí. Llavors, segons el tametoast.com, després del rentavaixelles arriba el calentador eléctrico de agua. Ah, Fixa't, Bueno, clar, M'encaixa, ojo. bueno, és que clar, només tenint l'opció d'escalfar aigua ja es poden fer moltes coses. Clar. I no només això, una cosa que poder se m'ha oblidat, però clar, això no sé si és un electrodomèstic com a tal. Sabeu les coses aquestes que són com unes barres que estan al bany, que és per escalfar-te La tovallola. Ostres, no, això no, Això no és una manego, estufa. això. Un Sí, clar, calefactor és un cal- més. sí, sí, sí. És una Això estufa va de amb gas, tovallola. no? Sí, exacte. Sí, Bueno, sí. depèn del Crec que en calefactor venen tinguis, elèctrics. però- Això és top, eh? Això jo quan ho vaig descobrir vaig dir, què? Però no serveix tant, o sigui... Home, d'aixugar-te amb una tovallola feta per inuits, una tovallola que viene del fuego de Fénix de Gryffindor, és com, bueno, hi ha una diferència. Per mi és més el truc de trobar la manera d'escalfar el sabó del cos, el gel corporal, Ostres.
perquè quan te'l posis no et moris de fred, que més que la tovallola, Ostres. Per mi, buscaria abans fer un electrodomèstic o alguna que et posi el sabó a temperatura corporal o més calent per no haver-te de morir quan t'estàs ensabonant. És que em fa el sabó, Sí, Bueno, així. jo és que clar, jo porto últimament com unes coses loques que jo hago en mi vida cotidiana i normal i banal. I és que en comptes d'aixugar-me amb una tovallola, el que faig és assecar-me con el secador. Jo ho he fet tot el també a cos, vegades. tot el cos, Això ho he sentit de gent que es dona com el placer de bueno, l'esquena de fet, a l'hivern. el deixo així i jo voy dando como vueltas, saps? O sigui, Et fas a l'ast. és que hi arriba un moment que estàs allà com fuà, i acabes cansat i estic suant. Acabo de sortir de la dutxa i estic suant d'intentar aixugar-me i estar com sec. Però i què tal un barnús? Com a idea revolucionària. Ja, no és mala, No és mala, Barnús elèctric, Bueno, si existeix la manta elèctrica... Claro. Sí. Això són ideazas. Hombre, Sí, ens estem Això fent són d'hora. Doncs mira, fixeu-vos que no estem parlant de diferents tipus d'estufes d'alguna manera i és l'invent que ve justament després del escalfador elèctric d'aigua, que és l'estufa a l'any 1892. Després... i em sembla molt tard, Em sembla molt tard. Sí. I molta gent passant molt de fred, I fixeu-vos que ja al 1900 ja sí que arriba la rentadora, que n'hem parlat, ha trigat una estona, però crec que era necessària. No s'ha parlat de la rentadora i el desparejamiento de calcetines, també aquest forat negre, que és una mica com el sofà, però que no hi ha punto de retorno, vull dir, la rentadora desapareixen coses i no sabrem mai per què. Sí. I la secadora que té com molt mala fama? Molta. Sí. És que t'encongeix la roba. I això, Molta quan pena, t'importa la teva roba, Vols... fa molta pena. Sí, I a mi una ex em va donar un truc perquè un xandall Adidas pepiníssimo que me'l poso sempre. Vaig anar d'estar de fora i allà a UK no pots estendre la roba perquè està tot el dia plovent i si ho estens a dins de casa no s'asseca perquè està tot el rato, humida, no entra el sol, humit, tal. Vaig posar els pantalons a la secadora, se'm van encongir, que jo estava en plan, tio, no pot ser, con lo caros que eren, què hago, saps? I vaig preguntar a la meva ex i em va dir... Les 3 ratlles Adidas tossint. Sí, total, que sí. O sigui, els meus turmells de cop tenien fred. I llavors la meva ex em va dir, mira, jo a mi m'ha passat, mulla'ls a saco i amb una perxa els penges a la dutxa. I del pes de l'aigua se't tornaran a expandir. Però I funciona. Funciona. Ula, eso es un trucazo. Funciona. Després van trigar una setmana en sacar-se. Vale. Pero bueno, prefiero que huelan mal. No. A que se me encojan y luego ya los lavaré. Eso es un trucazo que llamen ahora mismo corriendo a Milhouse y se lo digan, por favor. Sí. Por favor. No, de veritat, o sigui, perquè a mi alguna vegada se m'ha encongit alguna cosa i dius, buah, és una merda. És una merda. Has de jugar amb la temperatura de la secadora. No t'has de passar. Una mica secadora i després ho estens. Ja, i la secadora també té una cosa... Perquè jo tinc una rentadora secadora. Uau! 2 en 1? Sí. Dio. I quan vaig decidir comprar-me-la, perquè sortia també bastant bé de preu i tal, vaig haver-me de menjar molts comentaris de no, això és una idea que nunca ha funcionado. És el diablo. És fatal. I vaig pensar, bueno, jo què sé, o sigui, si la continuen fent, dic igual ha evolucionado un poco el tema. Sí. Y bueno, yo que sé, todo bien, no hi ha una anècdota darrere, però, vale. però només que de sobte gent de diferents edats dient no hagas eso, loco, ¿dónde vas? Per què ¿Dónde ho fas vas? sí o sí? O pots escollir? En plan, et renta i et seca, sí o sí? No, tens diferents modalitats. O tu pots dir, renta només, o seca només, sí. o los dos. Ho faig apretant uns botons, no li dic, però sí. Per què els éssers humans són tan ximples com de demonitzar coses como eso, como una rentadora, una secadora? A més són coses que m'imagino que la gent és com una opinió que es van a popularitzant en algun moment en el que farien aquest híbrid i dic, bueno, però és que jo no sé si ja deu tenir 50 anys o fent la rentadora secadora i, hosti, que aún arrastres estigma, saps? Bueno, és com la gent que diu que les persones negres no haurien de seure a l'autobús, ¿no? Clar, totalment. Escucha, estamos en otro siglo ya, deja en paz que la rentadora sea lo que quiera.
No, un señor muy mayor haciendo comentarios molt lletjos de secadoras en un bar, ¿sabes? Es como, mira, eso no toca, ¿no? Metacuñadismo. Por favor, aquí se permiten comentarios homófobos y racistas, pero con las lavadoras no se Exacto. evita. Bueno, perdó, també he de dir una cosa molt important. Per mi, el caràcter personal dels electrodomèstics són cunyats. Tots. Són familiares, cuñados, que los necesitas, pero que son muy pesados. Ya está. Vale. Vale, ja està, doncs ja ens quedem més tranquils, Què anaves a dir, Susana? Que si funciona real, perquè és com un dels meus somnis, rotllo, ficar la rentadora i que, o sigui, no haver de tocar-la més i que surti la roba seca ja i col·locar-la. Funciona real. He de dir que em pasa una mica com al forn, que no m'he posat a estudiar la cosa, sinó que jo giro rodecitas i más o menos me sale. Però té un QR que amb una app tu també pots com programar coses i ja hi fas programes i allò, com es diu allò? La centrifugació. Sí, també, doncs centrifugació més assecadora, no sé què, o sigui, pots jugar. Jo de moment content, fa un estruendo guapo, però com qualsevol rentadora, no? O sigui mai heu intentat com entrar a una rentadora, o sigui, com ficar-vos en el... M'està portant per camins turbis, això. No, o sigui... El meu cap serà directament a Step Daddies. Viste, l'Ània! Mare meva. Home, sí que és veritat que si fiques el cap allà dins és molt futurista, no? Tot una rentadora per dins. Jo me'n recordo... Sembla una nau espacial, no? Jo me'n recordo de petit com veure aquelles pales com de silicona que tu feies així i girava no sé què i dir... Sí. A que me meto dentro. Sembla Cowboy Bebop, ara que deies això, heu vist Cowboy Bebop? Sí. Quan hi ha com un passadís que és així i va com girant, allò és una rentadora. O sigui, tu si entressis en una rentadora és allò i dius, vale, m'estic anant a pillar la nau espacial. Bueno, és que... El Bebop, saps? El Bebop. És que els electrodomèstics tenen aquesta com cosa tecnològica que fan que també... O sigui, per exemple, la meva mare no, però molta gent que veu electrodomèstics que ja van com una miqueta més enllà, jo què sé, un microones d'una altra generació que té com més botons i més pip, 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 pip. Sí. Fuà, la gent gran arriba i dice ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Ostres, voleu que parlem dels microones un moment? Sisplau. Sí. Sí. Acabo la cronologia un moment, sí, de sobre, vale? Cronologia, ens hem quedat perquè així ja és que me la suda ja la cronologia aquesta. Jo vull parlar amb vosaltres, que per això... Però què fas? No, però bueno, a més acaba als anys 80, saps? Vull dir que està actualitzat. Però bueno, després de l'estufa, la rentadora, 1900, i justament el 1902 l'aire condicionat, que també pensava que seria... Que d'hora, no? Sí, és molt aviat, no? Suposo que ho utilitzarien poques persones, o seria molt aparatós, no ho sé, però això recordem segons tametoast.com, vale? Això acaba en la torradora, no? Perquè aquest nom de toast és per promocionar torradores, no? Sí, però és que no sos la torradora. Vaya, por Dios. No sos la torradora, imposible. No sé. ¿Pero qué cronología es esta? Per mi aquesta pàgina és la Jara i Sedal de les revistes de los electrodomésticos, de veritat t'ho dic, Sí. Bueno, llavors, després de l'aire condicionat arriba la cuina elèctrica. Vale, David. També, important. El 1908, l'aspiradora, és com que arriba molt tard l'aspiradora, no? Sembla que siguin les primeres. Tenim el forn, després, i el 1920, i que devia ser molt revolucionari, el forn, també, m'imagino. Després, el 1927, la televisió, la tele. Vale. Després, el 1946, el microones, també em sembla molt aviat. I acabem aquí, el 1961, que posa la Thermomix, però no em quadra res, tametoast.com. Una cosa, el telèfon i el telègraf són? Jo crec que sí, un telèfon sí seria un elèctron. Sí, no? Clar. Sí. Sí? Aquí ni rastra. Pues el T-Toast este... El que passa que potser té com més importància com a invent de telecomunicacions més que una cosa de casa. De fet, o sigui, quan jo estic pensant com en el telèfon, l'electrodomèstic com a tal sí que em ve com aquests telèfons fixes que ara tenim a casa. El domo. Que són bastante más d'esto que no els principis telèfons que hi havia, que era la rodecita. Pues a mi ve més el de la rodecita. Més com la paraula electrodomèstic? Sí, perquè ves el cable ahí i tal. Ja, curiós. Clar, però bueno, l'electricitat havia de tenir, no? Sí. El cable de telèfon porta electricitat. I jo he marcat, telèfon amb rodecita. Jo també. Vosaltres també? Sí, jo també. Al poble. Quedo molt més tranquil. Casa de la iaia.
Vale, llavors, anem a posar aquí una miqueta d'ordre perquè portem una horeta de programa ja, no tonteria, Cuidado, no estem acabant, però ja... Déu-n'hi-do. Menudos chapólogos. Llavors, si voleu... chapólogos professionals. Profesión, dar la chapa. Es el trabajo de mis sueños. Que es diferente que chapero, no es el chapero que chapólogo. Es diferente, Y que no tiene nada que ver con subordinados del Chapo Guzmán. No, en absolut. Llavors, si us sembla bé, avui ha vingut la Laie aquí, que la Laie, doncs, hòstia, fa una música que mola molt. Aquí som fans i la Susana ha vingut en la furgoneta amb ells i ja s'ha fet fan, també. Sí, si he de dir que se m'han ficat els pels de gallina escoltant. Ah, sí, eh? Ah, mira. La tia, que guai. T'anava a dir, si no ets fan, dissimula, però veig que sí. Llavors, avui, com que tenim aquí a la música en qüestió, una cosa que m'ha evitat en aquesta temporada de la Xerrameca és fer la pauseta musical, perquè com que també va cap al YouTube per temes de copyright, i jo penso aquí, escolta, tu ets l'artista, em dones permís? Dono permís. Està, doncs ja ho tenim. Llavors, Laia, si vols, escoltem la cançó Setembre, fem aquesta pauseta i ara després ja arrenquem parlant del microones i d'aquí ja podem entrar a la zona cuina dels electrodomèstics, a rastrejar una mica el que ens queda perquè també li hem donat un bon repàs a la cuina. Dit això, Laia, vols presentar el teu temita? Però vaig a donar-li un like abans de res i a subscriure'm al canal. La campanita. La campanita, sí, i campanita també, venga. Patapam, toda campana personalizada, ninguna, todas, venga. Vamos. Ja està, Pues res, jo soc la Laie i fa un any ja, bueno, fa un any no, una mica menys, vaig treure una cançó que es diu Setembre, que és així com una bona cançó per acabar l'estiu i començar com la nova temporada, no? I res. Que ens ve molt al pèl en aquest programa d'estiu i en aquest ja epicentre aquest límit de l'agost. I nada, espero que us agradi. S'ha acabat l'estiu, quines nits de caliu i molts retrobaments amb la meva gent. No ens coneixem gaire, però a mi ja em falta l'aire. Quan brilles amb els ulls de lluna plena, nena, no tinc pena de cap mena. Vaig ser 3 mesos fora per curar el cor i encara no el tinc curat. Però el sol de Barcelona, medicina bona per qualsevol cor trencat. Vaig ser 3 mesos fora per curar el cor i encara no el tinc curat. Però el sol de Barcelona, medicina bona per qualsevol cor trencat. No sabia estar sola i ara vaig a la meva bola contemplativa amb mi, activa el meu camí. Els carrers ja sonen com sempre, es nota que és setembre. Ja ho sé que hauré de ser valenta, no sé per què però estic contenta. L'amor d'estiu s'acaba d'una tacada, distància, records guardats. Vindrà la castanyada taronjada i la pluja a la ciutat. L'amor d'estiu s'acaba d'una tacada, distància i records guardats. Vindrà la castanyada taronjada i la pluja a la ciutat.
I seguim aquí a la Xarrameca, el programa Xarnego de Patar la Xerrada. La Xarrameca s'escriu amb A, no busqueu la Xerrameca, sinó la Xarrameca, una llicència artística i, un cop més insisteixo, xarnega. Doncs estem aquí de moment tots els dimarts, tot i que queden pocs programes per aquesta temporada, doncs sempre amb una estrena simultània a Ràdio Tordera, si és des d'on ens estàs escoltant, al 107.1 FM, i també al YouTube, al canal Todo Cabe. Podeu anar-nos seguint, entreu a Todo Cabe, que trobareu també entrevistes surrealistes i molt de cachondeo, i també gravat aquí als estudis i al plató de Ràdio Tordera, i tindreu el canal també de la Xarrameca, on podeu anar explorant tots els programes d'aquesta temporada. I res, per si ens escoltes des de les zones i t'acabes d'incorporar, doncs avui a la Xarrameca, com sempre, amb un tema diferent com a excusa per patar la xerrada, estem parlant dels electrodomèstics aquí, amb el Joan Núñez, la Laie i la Susana Castela. Com ho esteu passant, companyes, company? Increïble. Molt bé. Superaz morza. D'allò ves bé, Sí. Tu què has fet, Joan? Que has perquè tenia la càmera canviada, però tu estaves aquí... Tu no saps que quan estàs fora de l'estudi hi ha una llum, no es pot entrar, o què? És que estava al lavabo. Estaves fent pipi, no? Sí, Bueno, llavors... però m'ha costat molt, la veritat. T'has gustat fer pipi? O sigui, hi ha hagut un moment que la... No volem detalls. No. Molt bé, anàvem a parlar del microones. El microones em sembla un inventazo. Sí. Pot ser que pugui ser de cutres, de dir, bueno, és que cuinar al microones és perquè et fa mandra, no sé què, però jo dic, ostres, es simple. Tú metes aquí lo que quieras en este platito, que va a dar vueltecitas y va a pasar un poco más o menos lo mismo siempre, pero con buen resultado. Totalment. Se cumple lo que promete. I a partir d'aquí pues, a vivir A vivir ja està, Sí. A mi em feia molta ràbia el meu avi, és que abans has dit-lo dels botonets, pip, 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 que clar, quan va arribar al microones a casa, no, clar, ell era aquella persona que volia tenir tot controlat, però en realitat tampoc tenia molta idea de com funcionaven les coses, però clar, ell era l'autoritat. Llavors deia, no, tú coges esto, pones en el microondas, tocas aquí, pip, 30 segundos, y si toca otra vez, 1 minuto, y ya está, ¿sabes? No puedes tocar nada más, ni se te ocurra regular ni un poquito, ni ponerlo 1 minuto 37, no, solo puedes tocar este botón, porque así va a durar mucho más, ¿sabes? Y sí. Bueno, pot ser que tingui grandfather issues. És possible. Totalment, de fet, això és molt recurrent a la gent gran que té com, pues, el meu pare, per exemple, que no li pots tocar res de la televisió, res que no coneixi. I és com, papa, jo, per exemple, tinc una mica més de coneixement de la tecnologia perquè sigui... Segur que diu que si enxufes i desenxufes les clavijas, se rompen. Sí. ¿Para qué están las clavijas, entonces? Clar, però i ja no coses això, o sigui, per exemple, el programar uns minuts perquè es gravi un programa o qualsevol cosa és com, no, perquè para ellos es brujería. Es brujería. Sí. Y tú, es igual al que sàpigues, es igual lo que sea, que no se lo toques, porque ya lo tienen así. Y si no, es com pues, se desprogramen el cervell, no sé, és molt heavy. Sí, què penseu, quina relació teniu vosaltres amb el microones que luz podeu arrojar aquí? Doncs mira, no és dels meus preferits, però he de reconèixer que té unes coses que són bàsiques. Per exemple, o sigui, jo vaig viure en un pis d'estudiant arruïnada on ningú volia comprar un microones. I jo volia un microones, però no em donava la gana de comprar-lo jo perquè sabia que en el moment en què el comprés tothom el faria servir. Llavors vaig estar 5 anys de la meva vida vivint sense microones. Ahí va. Llavors, més o menys t'apanyes, però hi ha dues coses, que és el colacao, rotllo, fer-te un colacao amb una cassola, embrutes la cassola, embrutes els fogons, tal. Era com, no em faig el colacao perquè no em surt a compte fregar tot això. I les crispetes, també havia de fer les crispetes a la paella com si fos una persona antiga. Llavors aquestes dues coses em sembla que el microones te les soluciona molt bé. Sí, totalment. I a part aquesta màgia, no?, de que tu encens un foc i veus que, jo què sé, que s'escalfa l'aigua o que comença a bullir o que l'oli, tires un bistec i fa coses, però és que el microones és com que hi ha una llum allà, gira, sembla que no està passant res, físic sembla, i ostres, hi està passant allà, i microones, que sona molt futurista. Laia, tu què tens de dir dels microones? És que, clar, jo sempre he crescut amb microones, llavors per mi és com un familiar més. La iaia, és la iaia. Feliç dia del microondes. Exacte. I després,
tinc una relació potser una mica... No sé, que a les ties moltes vegades se'ns ha insultat dient-nos microones, saps? No ho he sentit mai, això. Sí, com que calientas però no cocinas, saps? Ai, va. Hola. Que no és ni veritat. Ja, no és ni veritat. Vull dir, pregunta-li a la lasanya al Mercadona, saps? Dilo. Ja. No, però com que és una mica xungo, saps? I és com, joder, una cosa tan guai com un microones, com haver-ho d'associar a això, és una mica Ja, no? m'has trencat una mica el cor, no? Que ja no podré Ja, dir... jope, ho sento. Passaré per la cuina i diré al microones, machista! Si és que en realitat no és culpa del microones. Que va, El jo microones crec és que- boníssim. Jo crec que és culpa dels éssers humans, que som una mica imbècils. Sí. Una No, miqueta. som Bueno. capaços de crear tecnologies fascinants Sí. i d'utilitzar aquesta tecnologia per dir Sí. tonteries. Sí, exacte. Però no sé, a mi em sembla fascinant perquè també és una mica un... Vull dir, no pots posar paper de plata al microones, per exemple, No, una de sobte- cullera, de un sobte tal... tinc llavors unes és com- leyes que, Clar, no? unes lleis que dius, jo no... Clar, com... Quan ets petit tu no saps quin és el mecanisme que hi ha allà dins, llavors pues, fiques una cullera amb el colacao, la lies parda, saps? Sí, I és sí. com de cop fascinant, una cosa tan innocua Ja. que no veus res, o sigui, no veus les zones res, de cop la lies parda. Sí, jo no ho he vist mai, això. Vosaltres ho heu vist, alguna liada de microones? Jo en o- vídeos. En vídeos, vale. Un vale. cop em vaig deixar la cullereta dins i per sort no va passar res, no sé ni com, però la lies parda. Jo és que recordo quan va arribar al microones, diguéssim, com d'una manera accessible, no? Quan es podia començar a tenir microones. Jo recordo el dia que va arribar el microones a casa. Ostres. Jo sí. Eres más viejo que un bosque, eh? Pot ser, també, però potser la meva mare va trigar més en tenir-lo, no? De fet, ara a casa, a Tordera ara no tenim microones, perquè en un moment es va espatllar i va dir, no quiero microondas. Bueno, pues sort fent el crispetos. Pues fa les crispetes amb una cassoleta i ja està. Clar. Però bueno, jo recordo l'alarma principal d'això, d'explicar molt clarament als germans això no es pot ficar metall, culleres, Sí. i és com algo superperillós, saps? Llavors mai, a casa meva mai hem Que alhora comès deu aquest ser error. flipant veure-ho en persona. Que a vegades pensaria, joder, si fos rica, compraria un altre microones només per veure-ho, fer-ho, saps, l'experiment. Ostres, jo és que carregar-me... Jo sóc de carregar-me totes les coses, perquè soc un sapastre. Però jo... Els electrodomèstics, les relacions personals... Exacte. Uala. I, per exemple, me l'he carregat 2 cops als microones. Bueno, no, un dels cops no me'l vaig carregar, va ser simplement que vaig ficar un tàper de plàstic i el vaig deixar molta estona, Hòstia. però que flipes. I llavors va ser com... Bueno, el plat que és el que fa girar el microones va ser el plat on m'havia de menjar les llenties, però evidentment no era lògic. I la segona vegada, que va ser ficant unes crispetes i va succeir la màgia. De sobte, sí que és veritat que era un microones de feia molt de temps, tenia molts anys, i jo vaig ficar les crispetes com si res, d'una manera normal, i jo crec que... ja sabeu que quan fiqueu les crispetes, que és com una mena de sobre que té com unes aletes... A mi em com flipa cap a fer dalt. crispetes al microones. És molt guai. Sembla A més, màgia. Veure com té es- trucs, Sí, perquè sí. et surtin perfectes. Sí, Ah, sí, eh? Sí. Sí. Podràs donar uns consells després? Sí. Vale. Pues una d'aquestes ales va fer contacte, pues, suposo que amb una de les parets del microones hi ha com la paret que té com una plaqueta, com no sé si d'acer, metall o el que sigui, idea. que per allà surt l'escalfor i... Crec que no funciona així. No? Però... Vale, podem ho estic Però inventant, crec que eh? no surt escalfor. No, la És cosa, diferent. la Són cosa ones. és que el microones té com punts calents, llavors ha de fer voltes per això. Sí. Llavors suposo que si estava tocant la paret no devia fer voltes i devia fer molta Clar. calor en un punt Ah, específic, saps? I devia... Bueno, no sé què va passar. Sí, però- bueno, de sobte jo estava a les 3 de la matinada Oh. fent unes crispetes miscelànies, i de repente todo hizo... Però tot, per sort era molt tard i no hi havia res sencers, llavors vaig fer en los plomos i no ha pasado nada. Pero ese microondas no volvió a funcionar Vaja. por culpa de las crispetas. No sembla com molt contradictori o raro així a nivell, a primer pensament, no? Que després científicament t'explicar com funciona, dius, vale, ho entenc menys encara, però que de sobte el plàstic ho aguanti perfectament i una forquilla no? És com que sembla que és al revés, no? Que és Ja. no va de qual és el material més dèbil. Aquí. No, que va. Va de l'efecte fotoelèctric. Bueno, i ara ja, per acabar amb el microones, Laia, tens uns Sí. consells per les palomites perfectes, eh? Aquest és consell de maestro, o sea, maestro de mi família. D'amic el maestro, de fet. Els consells de la Laia.
Normalment, quan tu poses a escalfar les crispetes i tal, acostuma a ser uns 3 minuts o així, doncs ja quan van quedant 30 segons, 30 i alguna cosa, has d'estar pendent de cada quan fa pop. Vale. Si arriba un punt que en 5 segons no ha fet pop, és que ja està. Perquè si no, val que hi haurà algunes que no se't faran. Ja, els últims coletazos són les reminiscències i que ja vol dir que alguns ja s'han cremat, segurament hi haurà bastant blat que no hagi fet pop, però és que si t'esperes a que aquests facin pop, la resta se't crema. Clar. Llavors no renta. És com el naixement de les tortugues, no? Que van com moltes, anant cap a l'aigua molt petites, però Sí. hi han de venir... Sí. Venen gaviotes a les cases i llavors només sobreviuen unes. No? Sí. Molt bé, bon consell dels pops. És una qüestió de pops, diguéssim, Sí, no? sí. En aquest Quan cas. fas pop ja no hi ha stop. No, Bueno, bueno, en aquest cas, sí. En aquest Exacte. cas, sí. Per cert, reivindicar que, sisplau, la gent que es mengi les boletes que no s'han fet de les A mi crispetes. m'encanta. I a mi també. Sí. I és com Aquestes que que estan fa que duri mig més. obertes. Les que estan una miqueta, sí, no? Sí. Aquestes que estan... Sí, clar, hi ha algunes que poder tregues al queixal, però bueno. I que sapigueu que si... Trucos de gordo. Trucos de gordo. Si guardes la bossa i no la tires a la brossa i després fiques les que s'han quedat sense fer, pots fer un grapat més de crispetes després. Ah, molt bé, molt bon consell. Doncs mira, veus, enllacem els dos i ja està. Teniu més trucs de gordo o no? Important, Per aprofitar la música, no comprar mai les dolces, perquè les que són dolces, el caramel el fiquen com una mena de no sé si és com un sobre de polvillos o alguna cosa per l'estil, i què passa? Que quan tu fiques la bossa perquè es facin les crispetes, aquesta cosa que és el que fa que siguin dolces es queda baix, i el que fa és cremar la paret. Supercremat. Exacte, i no es queda a les crispetes. Llavors, compreu crispetes dolces ja fetes, perquè si no és un cogombre. I no us flipa com està fet, diguéssim, el plec del sobre que tu estires per les dues cantonades contràries i de quina manera s'obre i aquella escalfor que surt. És increïble. ¿No us heu cremat? Sí. Jo m'he Sí. cremat les celles, Sí, de hacer así y decir ¡ay, el fuego del destino! Ai. Bueno, de fet, aquesta nit passada em vaig fer unes crispetes a les 3 de la matinada perquè me gusta hacerme palomitas. Ja veig que hi ha un patró aquí, sí. Amb molt tard, i se'm van cremar tant que vaig haver de treure les crispetes cremades i deixar-les com a la finestra perquè salia un vapor. El vapor de crispetes cremades et queda a la cuina i no marxa en un dia sencer. Això és una liada. És veritat. Això és una liada que És flipes. veritat. Sí. Sí. Crispetes cremades i pizza cremada, los dos. Sí. Les pitjors coses que et poden passar com a persona gorda interior. Què és pitjor de les dues? Per mi les crispetes. Per mi la pizza. Jo crec que també la pizza, perquè les crispetes més o menys pots dir, vale, pues mira, esto que és una quarta Clar, parte, esto fuera. Jo estic amb tu, Lai, prefereixo pizza cremada que Sí. crispetes cremades. Sí. Sí, perquè la És com pizza... paturrat, molt torrat. I perquè al final Per rascar una mica. les crispetes és un snack que tu no ho prens per alimentar-te, ho prens per Clar. disfrute, per veure una Exacte. pel·li o que sigui. Llavors, clar, si estàs fent alguna per una alimentació Totalment d'entreteniment i està dolenta, no té sentit. Ja pizza i dius, bueno, pues me la como porque algo tendré que comer, no? Sí. Va una mica per aquí, no? Sí que és veritat que... I sempre la pots rascar amb un ganivet Exacte, o el que sigui. Però el formatge com el rasques amb un ganivet? No, No, el formatge és com el un formatge és cremat. És un mal El menor. formatge sí. cremat és el mal menor. per Ai, mi. no. Sí. També he de dir una cosa del microones molt guai. No us havia passat a vosaltres de posar-vos al microones així? Jo- En la cara, així en los... Jo me repenjava així veient i ma mare em deia, surt d'aquí que agafaràs algú. te va a dar cáncer, te va a dar cáncer. I jo, si no m'he dado... Mama, si no Ho m'he deia dado... la mare fumant-se un cigarro, no? Clar, és el que he dit. Si a ma mare jo li deia amb 10 anys, si me he fumado 20 cigarros y no me ha dado un cáncer, porque me pongo ahora el microondas aquí en toda la... Amb 10 anys. Amb 10 anys, Sí, jo ja fumava, amb 6 vaig començar. Sí, no pot ser, o sigui, sí que entenia com el tema de les ondes, la radioactivitat i aquesta cosa, però perquè me dé un cáncer... Es como, niño, sal de enfrente de la tele que se te va a quedar la cara cuadrada. Y dices, bueno, pues, o sea, de repente tu actividad ósea va a cambiar, porque estés mucho rato mirando algo con esa geometría, ¿no? Sí. Estem a la cuina encara. I jo vull dedicar-li
una estona o una menció al Mini Pimer. Vámonos. Clar, és que Sí, Mini sí. Pimer molt important. Molt important. Molt important i, ostres, i molt perillós també, perquè jo l'utilitzo, la Susana sap que a mi m'agrada fer allioli, Sí. és una de mis Puc explicar una anècdota de l'Héctor fent alioli a casa meva? Sisplau. Per supuesto. Sí. Bueno, l'Héctor un dia va venir a un sopar, un dinar que vam fer a casa meva, i ens va dir, rotllo, m'han donat una recepta per fer alioli boníssim, no sé què. Això amb el precedent de que jo sempre que fem algun dinar amb els limoneros o el que sigui, jo soc el que fa l'allioli. Exacte. I ja diguéssim que una cosa que està instal·lada, ¿vale? Però aquest dia vaig venir amb bones noves. Rotllo, se cuece algo increïble. I em va dir, tens cayena? I jo, sí, tinc cayena, aquí tens el pot de cayena, aquí tens un ou, aquí tens l'oli, i aquí tens la mini pimer. Aioli Haz amb tu ou. màgia. Sí, Bueno, és allioli que de és Mini Pimer. ajonesa, el que Sí. fem. Sí. Llavors, l'Héctor està per la cuina, doncs nosaltres parem taula, fiquem el pollastre, tal, anem a menjar una mica de pollastre amb l'alioli que havia fet l'Héctor, i era la cosa més infumable, Ai, va. radioactivo. I va ser com, Héctor, Picava quanta molt. cayena has posat en aquest alioli? I va dir, un grapat. Un grapat de canyenes que li poses una a un guiso de per tota una família, Ja. saps? Un grapadet. Un grapat. I aquí van començar les coses de per quants diners us menjaríeu tot el bol d'aquest alioli, vam haver de fer un altre alioli, Va fer un altre, sí. però aquella es va quedar allà com de... Bueno, Pa valientes. una mica, no, rotllo, lo mezclo un poco perquè el meu alioli sigui una mica més picant, saps? Ai, va, Va ser sí, increïble. Una mica de BDSM, quasi. Ai, va. Crimen i castigo. Home, que això el nostre amic Jaume Seuma, un dia que vam fer també un sopar a casa d'ell, no molt distanciat de la Susana, vam fer com l'allioli entre els dos, d'alguna manera. I ell diu, no, un poquito de cayena, però va quedar com una cosa espectacular, però clar, al final eren 4 granitos, Clar, no? clar, Dos clar. trossos Va. allà, i bueno, échale. Tu échale, que no passa doncs, la Mini Pimer, ostres, és bastant increïble aquest catxarro, aquest so tan elèctric que fa i aquestes aspes, no?, que tallen, por, que fa li molta pots... por. Fa por, és que jo no dic que vagi allà cagat cada vegada que agafi el Mini Pimer, però em dona molt de respecte i sempre que acabo de fer el que sigui, el primer de tot desenxufar-lo, mai la deixo enxufada perquè, sí. ostres, això és una escabatxina. Es poden fer, doncs això, a part de l'allioli, cremites de verdura, gazpachito, és una cosa molt, molt guai i que a més crec que ha necessitat poca evolució, no? Com que està bastant ben dissenyat des del principi, Sí. com a mínim doncs, que tingui més o menys potències, que aguanti bé, que no es fiqui obsolet de seguida i ja està, i no necessita més, està ben pensat des del principi. Sí, a més amb els 4 accessoris, rotllo, el de varilles per fer pastissos, Ah, la sí. picadora per fer, pues això, gazpacho Sí. sense haver de fer servir el tub i ja està, et soluciona molt la vida, sent una baratija. I com et tremola fins i tot hasta los párpados sí. quan estàs allà, Sí, tremola tot. Hòstia, noto la superfície de mis Sí. mejillas, saps? És una cosa... Però aquesta variant per fer batuts, que ja és recipient Boca abajo, no? Sí. o sigui que estan a baix les aspes. cuchilles i tu li dones a la rodeta i tal, això és mini pimer o es diu diferent? Liquadora, no ho potser? sé. A veure, la liquadora jo crec que és el catxarro que té com un... Forat, no? Com un forat, que vas ficant coses, que llavors ja té com el compartiment que treus, no? Tu et refereixes a això o no? em refereixo a aquest que ja és com si fos una gerra que està posada sobre unes aspes i que tu ja li dones el botó i ja et fa el... Seria vale, com sí. una batidora, Sí, això, sí, més o menys, o què? Sí, bueno, És perquè... com molt americano, no, sí, això? total. Clar, al final no dista molt d'això, no? D'agafar tu... En comptes de tenir un tub així amb la... Sí. És el... Sí, Clar, sí. perquè tens l'opció de... Tu tens el tub aquí, tu agafes la batidora normal que té com les aspes i i després el que dius tu, que és el mateix que és per fer, jo què sé, pues, taronjada o no sé què, que hem de parlar l'exprimidor. de l'exprimidor. Sí, era elèctrico. Sí, perquè sí. el primer de tots, És una matada. buah, chaval, yo creo que he hecho breakdance encima de ese exprimidor con las naranjas, o sigui, molt heavy, o sigui, que rebentava les taronges, i al final, Sí. jo me'n recordo la meva mare dir, però si t'has deixat una mica de pulpa, i jo, però què dius? Que ja no tinc mà. Tots els personatges de la vida del Joan tenen la mateixa veu, no? Sí, T'ho has fixat, sí. no? Sí, són borrowers. Sabia que anaves a dir borrogos. Bueno, doncs tenim aquí la batidora, la liquadora, amb la qual la meva mare feia amb la liquadora, ens donava suc de taronja i suc de poma i pastanaga. Bo. Molt bo, eh? Sí.
L'exprimidor, home, molt clau. Jo em sento Popeye, si em prenc un suc de taronja així a Sant Hilari pel matí, noto com em puja la barra d'energia, és increïble. Quins més electrodomèstics? Sí. Però no sembla que és com molt... Perdó, però això de l'exprimidor de que tu fer-te el suc i tal, per molt que tu tinguis taronges és que a mi em passa, per molt que tinguis taronges a casa i l'exprimidor elèctric, no us sembla que és com molt de rics? Com en plan... Es una mera de, estoy viviendo una buena vida, ¿no? Sí. Me lo merezco, i un capricho. I fas això que és com... Però si no res... O sigui, és... És veritat, però dona aquesta imatge de vacaciones en Itàlia, ¿no? Un poco así en la costa italiana. Però és com, a veure, ho pots fer perfectament. Con una mujer vestida de blanco en la cama, no? Jo crec que em sentiré ric quan tingui un exprimidor de taronges d'aquests que són transparents i del típic de... El del Mercadona, ¿no? Buah, sí, el del bar, que tu veus com de repente pones ahí la naranja y hacen com una atracció, però que acaba en la muerte de la naranja. És com l'escena aquesta del Simpson, de la bolera, però de les taronges. Exacte, a mi això em flipa, i com s'exprimen ahí. Sí, que m'encanta. A veure, un suc de taronja recent exprimit pel matí està molt bo, però sí que és veritat que després l'exprimidor de taronges és molt engorrós de netejar, amb la pulpa que queda. I a més, si no ho fas al moment, s'asseca i bueno, sí, un jaleo. No sé per què, tinc com en el meu cervell que com el suc de taronja és tan bo, és tan antioxidante, no sé què, no sé quantos, jo feia una cosa molt fastigosa. Veamos. Que és que quan exprimia les taronges no ficava com a rentar a l'exprimidor. Ai, senyor. Y lo que hacía, ficava com un paper i com que limpiava amb el suc que quedava de la taronja el propi exprimidor, que era com de plàstic així, perquè jo em pensava que ese líquido jugo de la taronja ja era com molt net, era molt bo. Y lo siento mucho, papas, però... Però ja té sucre i quedava... Sí. Buah, quin fàstic, Jo, obrint meló d'electrodomèstic, la torradora no us fascina? Buah, que flipes. Sí. És que jo per mi era una cosa, això com de pel·li americana, rotllo el zumo de naranja, les tostades, no sé què, i jo tenia com complexa de pobre, i un dia li vaig dir a ma mare, mama, podem comprar una torradora? I em va dir com, sí, rotllo, són... No teníeu torradora? No teníem torradora, i em feien les torrades al forn, que era molt més car. La nena que demanava una torradora per Reis, Sí. Però, per favor, un peniques. No us sembla que tant la torradora com l'exprimidor de taronges són com aparells molt específics per una cosa molt concreta? Sí. Ja era aquesta la meva aportació. La torradora té el punt aquest de... O sigui, com es neteja, perquè és un merder. Clar. Hi ha algunes que tenen la safata de sota, però igualment no cau tot. Llavors et vas a fer un pa torrat i de cop dius, se'm crema la casa. És una xemeneia. Perquè ja hi ha un pa negro de ahí. És potser l'electrodomèstic més efectiu, no? Que ho fa molt ràpid, Sí, tal qual. I salta, és que és com... Sí. Crac. És com, rotllo, et porta... És recreativo. És matí, rotllo... És com una tragaperres. Jo crec que la torradora és una mica xamaneia en el sentit de que tu tens una xamaneia i no passa res si hi ha com un poco de ceniza por ahí puesta. Claro. No dius que que xamaneia más sucia. Llavors pot haver una miqueta de... El calor de la següent torrada matarà la brutícia de la torrada anterior. És sacsejar una mica, que caigui i no diràs, voy a coger un pincelito para... Pan con hollín. Pa negre, la peli, no va d'això. Ostres, pa negre. Però també he de dir, o sigui... No va d'això, No va d'això. Per mi hi ha una diferència avisceral el pa normal de... Si no has comprat un pa que està d'ara mateix, que és així com que està cruixent i tal, agafar un pa blandurrió com una babutxa i de sobte ficar-lo a la torradora i que et surti així com tostat, i buah, és increïble, I te'l menges i te'n menges 5 o 6 si cal. Sí. Bueno, és que rescata el pa. Sí. A mi m'agrada ficar-la en horitzontal i fer-me un mixto directament, o sigui, ficar pa, jamón, formatge, Tia, pa... estàs jugant massa amb la sort. I en horitzontal fer-me un... Bueno, això ens porta directament a la sandwichera. Exacte. Hòstia, Exacte. Perquè una persona va tenir aquest pensament i va dir... Un moment! Sí.
Veus, per mi sí que... Jo no tinc sandwichera, per exemple. Jo tampoc. I torradora crec que Jo tampoc sí. ara mateix, Jo torradora sí, però sandwichera m'ha semblat tant sempre com d'Estats Units, com de algo tan mega ultra New York, saps? Un bikini, de tota la vida. Pues un bikini agafes i te'l fiques a la planxa, a la sartén Clar, i és que pataplap. jo tinc sandwichera però no la faig servir mai perquè quan el formatge cau i es desparrama per allà, allò sí que és difícil de netejar. Ja. Sí, però treus les plaques. Què? Un moment. Plaques. Que les... Avui amb la Laia estem aprenent molt, Sí. El Iron Man de Tia, les en plan, sandwicheres. a la sandwichera, bueno, no sé quina tens tu, però vaja, Una jo ja fa barata. anys que les sandwicheres que comprem tenen com plaques que tu encaixes a la font de calor. Llavors allò, se te desparrama el queso, el que sigui, quan això acabes, desenxufes, que refredi una mica i les plaques aquestes les treus, les neteges com si fos... Una rentavaixella. Sí, i després tornes a encaixar. Pues ja miraré, perquè és que no la faig servir només perquè... És que a més com que surt per fora, es taca el cap, la de formatge... Ja. Bueno, això... Llavors, dic, acabo més ràpid també amb una el truc és paella o a una veure com torradora. poses el formatge dins, perquè no... Saps? Perquè no... Ja, perquè no rebassa. Ja. I a més no pots fer Sí. això de, ostres, ha caigut aquí una taca, la netejo al moment, no? Perquè has d'esperar que refredi, clar. I quan llavors refredi ja està t'oblides. allò reseco, saps? Que... I potser estàs al sofà fumant Però també és la ja. bellesa, no?, una mica de les sandwicheres, vull dir, que tinguin vida, que es noti que ja s'han fet bocates. No? Clar, sí. Si no és com, a veure, per què ho tens? Perquè fer sàndwiches, no? Que vagi quedant Que vols l'essència. menjar net, saps? Que tipus de loco. Com aquella sopa de... Ho heu vist això de no sé quin país asiàtic, que hi ha una sopa que venen, hi ha una sopa que és la mateixa sopa que porta, no que sé, 40 anys. anys, sí. Llavors, com que li van tirant a la mateixa sopa, Ala, la li vull provar. van tirant més coses, La vull no? provar. Sí, més Sempre aigua, està en més no sé què, ebullició constant. però hi ha una cua enorme i tothom va a aquella mateixa sopa que se va haciendo durante mucho És que la tiempo. sopa és el meu menjar preferit. Sí, Així, però eh? jo crec Sí, que la aquesta sopa de la sopa meva te la olla. veus i és com veure't una sopa de barba, de cabell. Bueno, no Pues sé, mejor que s'hauria de beber provar. agua de valleta, que moltes sopes fas així, si sembla jo. També, Ei, ¿tú qué eres? ¿De sopa de barba o de agua de valleta? Sí, total. Hem de sortir de la cuina per continuar. Si ha quedat alguna de la cuina no és el moment, o si no, al final del programa, si us ve, ja ho recuperarem. Hi ha alguna de la cuina? La vitro, va, sí, la vitro bueno, sí, la ràpid, vitro i la ràpidament. campana. I la campana. Uau. Molt bé la campana, sí senyor. Sí, sí. Perquè si no... Ser videro de Moria, de Això sí Mordor. que fa asco Sí, ja netejar. ves, xaval. Sí, Ja, sí, heavy sí, metal. sí. Al pis d'un exnòvio meu li van caure cucaratges de la campana. Ai, Sí, ho sento. Cucarells! en modo de Misión Imposible como Tom Cruise però en cucaracha. Bueno, els Que col·legues guapo. nostres els Clar, hi clar. van cucs. Els hi Ai. sortien. Què dius? Tu creus que ja genera... Deu haver un ecosistema darrere la campana, salvados per la campana, sí. Perdó. Que asco. I abans d'anar a la següent secció dels electrodomèstics, una petita reflexió, Els electrodomèstics, de vegades, per la raó que sigui, s'activen sols, ¿no? De repente se enciende una luz, la rumba agua pasado, y de sobte pueden haber sido objeto de manifiesto tan en la realidad de pues se me enchufó esto, o en la ficció de cómo de repente todo empieza a hacer pampallugas, ¿no? No sé si teniu alguna anècdota amb algun electrodomèstic I tant. que de sobte... I tant, jo per això tinc tant d'odi a la rumba, perquè un dia enmig de la nit la rumba ja ho sap que hi ha com una cosa que està ahí i que no va a dejar pasarte, ja ho saps, ¿por qué insistes? Pues jo tenia com una mena de escala moble per deixar com les fotos i coses i que està com mig apujat a la paret. Què passa? Que quan la rumba comença a empujar, arriba un moment que aquesta escala pues, perd l'equilibri. I si la rumba pel que sigui torna un altre cop, arriba un moment que cau. Pues, jo me'n recordo una nit a les 2:30 o por ahí de la matinada, o inclús, jo què sé, les 3 o les 4, sento un boom, però, o sigui, una bomba nuclear de sobte a casa meva i jo espantat, i a més havia sonat, perquè van caure com vidres i coses de marcs de fotos, i dic, estan robant a casa, què faré ara? Total, que em vaig aixecar i era la rumba, i a més la rumba com... Encara seguia, saps? Tot estava al terra Els lladres disfressats de rumba. Sí. Així al terra.
I ara, si el fantasma es fica dins les instal·lacions elèctriques, la rumba és un bon element que posar-hi, perquè pot bellugar-se per l'espai. Seguríssim. Però jo me'n recordo, em vaig emportar un ensurt, però heavy metal, i a partir d'aquell dia li vaig començar a fer bullying a la rumba. Sí. Això, aquesta microsecció de programa del terror dels electrodomèstics ha sigut suggerit per Núria Craven. Li agraïm des d'aquí de tot cor que ens hagi fet aquest gran aportament. Continuem. S'ha barrejat la sintonia amb la música de terror. Vale, noies, m'ho estic passant molt bé, però és que portem més d'una hora i mitja de programa. Podem passar-ho més bé, però més ràpid. Doncs aquí a la xerrameca, parlant d'electrodomèstics, hem dividit els electrodomèstics en cuina, neteja, confort i oci. Vale? Anem al confort. Va, què tenim? Què podem parlar del confort? L'aire condicionat. És que estem a l'estiu. Sí, que és veritat. O sigui, si aquest programa l'estiguéssim gravant al desembre, no ho tindria tan present. Però és que Sí. Però fixa't que no tinc tant de carinyo a la calefacció com tinc a l'aire condicionat. Perquè pots ficar-te moltes mantes. Exacte, sí. Però el luxe que és enmig de l'estiu, entrar a un lloc i que hi hagi aire condicionat, que és com poder respirar de cop, és que és una cosa fascinant. Sí, però a mi hi ha un punt que tinc fred. A mi també. Que sempre em porto una sudadera per si de cas. Tu ja saps, Joan, que jo pateixo moltíssim tema ulls de l'aire condicionat, em dona com molta sequedat, no sé per què, però des de l'última vegada que, o sigui, vaig dormir a un llit, o sigui, bueno, una casa que no hi havia calefacció, o sigui, que no hi havia aire condicionat, i ho vaig passar però tan malament, o sigui, que jo crec que he perdut un any de vida per dormir com amb tanta escalfor, sí, serà l'escalfor. Uah, però horrible, o sigui, molt malament. Jo recordo que a casa del meu avi, al qual des d'aquí no li envio cap petó. Ostres, amb moltes... Des del microones ja no... Allà feia fred a l'estiu i calor a l'hivern, i això no pot ser. Yeah. No podem anar a aquests extrems. I a vegades, i això va fer que tingués una estranya relació amb l'aire condicionat. Ara jo tinc aire condicionat a casa i sí que és veritat que no m'agrada passar-me ni tan sols tenir-lo tot el dia, però i a vegades quan surts a comprar i dius no, el deixo posat, per quan tornes allà tot el carro allà tot suant i dius el deixes programat, jo me'l deixo programat, sé que estaré a classe de dansa tantes hores, vale, arribar a aquesta hora no sé què, el deixo programat i vinc suada del carrer de classe de dansa i entro a la meva casa freda i és com, he triomfat a la vida. Glòria. Això sí que és luxe i no el suc de taronja. Totalment, exacte. Totalment. I també t'evita invasions de mosquits, cucarach. No ho sabia. Ah, sí, de cucaratges també? Sí, clar, és que si vius a un baix, per exemple, si tu obres finestres i tal, cagada. Bueno, jo he vist que un segon, que en realitat és com un tercer, perquè hi ha el que t'entra el suelo. No, i l'altre dia va entrar una cucaratxa a casa volant. Dios. Va entrar volant per la finestra, però és veritat que no és molt comú tenir cuques a casa. Si no tens tot obert tot el dia perquè corri l'aire, clar. O sigui, si ho tens obert, t'entren bitxos. I potser també busquen la calor, potser, o aquí estic patinant? Perquè sí que neixen quan hi ha el calor. Sí, busquen la humitat. Igual sí, com l'escalfor. Bueno, i si per exemple hi ha restes de menjar o coses amb l'escalfor que també es podreix, també al final... Sí, és possible. He de dir, humanos, cuidado, els insectes, perquè fan aquesta mesura, però si tinguessin la mateixa mesura que nosaltres estaríem fotuts. Però no la tenen, Joan, els podem trepitjar. Ja, és veritat. I quin fàstic trepitjar-los. Sí, és veritat, Ja, quan... bocata, Que fascinant és l'ésser humà, no? Que això, que podem tenir control de la temperatura de la nostra llar. És que és increïble, això. Jo quan un divendres a la tarda dic, vaig a netejar tot, a deixar-ho preparat, fico el rentavaixelles, la rentadora, passa la rumba, fico l'aire condicionat, em sento un dios generoso, saps? Rotllo. Tinc aquí el meu petit exèrcit d'esclaus elèctrics trabajando para mí, mientras yo trabajo para otro ordenador, però esto es otro tema. Ostres, totalment. Ostres, jo ho vaig passar molt malament a casa del Jonai, Perquè tenia l'aire a tope, no? No, la calefacció. Buah, com vaig morir aquell dia, Ostres, és que molt a tope es pot passar molt malament, sí. O sigui, semblava una sauna, o sigui, i clar, tu tampoc
pots aixecar-te, era tard, que estàvem a la Fèria Medieval de Vic i pues, jo em quedava a casa del Jonai, sense cap tipus de problema. Perfecte. Pues estic a l'habitació i dic, bueno, s'està bé, no sé què, no sé quantos, però de sobte, a les 2 de la matinada, o era de matinada, una escalfor, un no sé què i un... Ula, però ara què hago? O sigui, és que tampoc em puc despullar sencer i tampoc m'aixecaré per dir-li perdoni, m'agrada el Jonai o Jonai mateix, que podeu baixar d'allò. És que buena suerte, te lo comes con patatas, sufres i dices, mira, pues clar, condiciona molt la temperatura. Obre la finestra, tio. No, et juro que estava tot, o sigui, bueno, jo tenia la finestra oberta i era, o sigui, era molt heavy, però bueno, dintre del d'allò, pues tampoc estava bullint, però és que ja solo falta... Eso fue el recopetín. T'has fixat, Joan, que totes les anècdotes que has explicat passen entre les 2 i les 3 de la matinada? T'ho juro que ho he pensat. Sí. T'ho juro que ho he pensat abans. Tot el rato, les 2, les 3 de la matinada, tal. Sí. Jo crec que és el meu pic d'activitat. Pot ser. Sí. A mi me pasa todo lo interesante. Bueno, ens queden 10 minutillos de programa, poc més, i spoiler, la Laia ens cantarà una cançó en directe. Hem escoltat una cançó, la cançó de setembre, però ara també ens interpretarà una, així que per això, que penseu aquelles coses que estan en el tintero que han d'anar sortint, com a confort. Ens quedem sobretot amb el control de la temperatura de casa, jo què sé, si també el sillón vibratori o no sé què, bueno, que hi ha coses no, però déjenlo en los comentarios al públic que no... La Susana ha vingut avui. Jo vindré i comentaré coses que no he dit. Avui a l'Instagram també he fet una enquesta, m'ha contestat el Kenneth, perdoneu que no ho he dit, que el seu electrodomèstic és el rentavaixelles, i has contestat tu, Joan. O sigui, jo? Sí. Tu has dit, no sé què has dit, la Turbomix, no sé què. Has contestat tu. Això no s'ha inventat un electrodomèstic que no existeix. Que m'agradaria que la gent completés això en els comentaris, però al final som els 4 enredats de sempre. Bueno. Llavors, bueno, com a oci, com a electrodomèstics d'oci, doncs tindríem la ràdio en el seu moment, que jo crec que seria el primer i per antonomàsia, que fa molta llar. Entreteniment i comunicació. I comunicació, sí. El telèfon se n'ha parlat, no? No sé si el micròfon tancat o no. Sí, que s'ha parlat aquí. I què més? Bueno, i ara hi ha les videoconsola, a la tele, l'ordinador... El router. El router, ostres, router, molt important avui en dia, molt amagat, però si no està malament rai. I foto la contrasenya. I foto la contrasenya. Ostres, el router, molt bé. I aquell catxarro que fa que renova l'aire. L'Airwick. Que sempre m'espanta, que de tant en tant fa sí. S'ho diran com pes. A casa meva, ma mare tenia un ascensor de moviment i una vegada em vaig aixecar a les 2 o les 3 de la matina i passaves per allà davant i... I de cop, ¿quién me chista? No me chistes. Quin espant. Home. Jo tinc un mirall amb llum. Hòstia, això està guai. És molt de camerino, eso. És molt de camerino, i et fa sentir un robot perquè és com un quadrat, no, diguéssim, un marc de llum, i clar, tu et mires al mirall i està reflexat en els ulls un quadrat de llum, i llavors em sento que sóc un robot. Els meus pares, ara que són una mica grans, han posat com llums estratègiques a la cuina, al lavabo, al menjador, perquè quan passin que se'ls encengui una llumeta i no cal que encenguis tot. I està molt guai, però sembla com una mena d'autopista de l'aeroport a les 3 de la matinada. Perquè els electrodomèstics extintos, rotllo DVD, el vídeo, bons records, però... Encara estan allà molts, Sí, que els mobles estan dissenyats amb huecos, bueno, que també et serveix per ficar la PlayStation i tot això, però que, rotllo, que és una cosa que ha mort amb la tecnologia. Jo crec que s'ha extingit molt fort, i sobretot arrel, bueno, clar, la Play, perquè va arribar un moment que a la Play ja podries ficar com els discs, els DVDs, i ja podies veure pel·lis i aquestes coses, i al final s'ha tret del mercat directament pues, lo que era antiguament el DVD, el DVD Blu-ray. Bueno, i la minicadena teníem també, la minicadena, clar, però important. Jo crec que la minicadena encara per una cosa com... Ostres, la minicadena, què és eso, Sí. Bueno, el catxarro per escoltar música. Sí, que tenia ràdio, caset, CD i uns altaveus per casa. Un loro, li deien també. No, el loro era el del cotxe, no? Jo crec que és un animal. Jo escoltava el caset del Patufet. Patufet. Sempre es confon. Patufet és el que acaba a la panxa del bou. I el Barrufet qui era? El de la Caramel. Ai, és veritat! Ostres! Serien germans?
Era com un regal No. molt típic de la comunió, no? El caset amb CD i tal. Jo no vaig fer la comunió, No, però vale, sí que era un regal típic que et feia... Sí. I n'hi havia de guapos, també. És que just l'altre dia ma mare fent neteja al poble em va treure el meu que em van regalar per la comunió i és com... No vull que el tirem perquè és com, uah, és una cosa molt guapa i que jo tinc molts records associats de gravar de la ràdio cançons i coses així, molt de niño de la postguerra ja. Ja. Però clar, és que no em serveix per absolutament res, allò ja, és que no... Bueno, Serveix a més els vinils, Clar. o sigui, el d'allò de vinils, que al final els... Ara per ara sí. casets i tot Ara això. per ara sí. vale, pots posar-me una música com de... A veure, hem de decidir, Hem de decidir perquè... És que vull dir una cosa molt forta de la tele, Un moment, a veure, tenim escassos... Una música bo, quina música vols? Com de tensió. Música de ¿Quién tensió. quiere ser millonario? A veure... Ja Tururururu. se me secan los ojos del aire. Un momentet, i ara veurem a veure com resolem això de la cançó de la Laia, si fem una cosa anexa i la pengem pel YouTube, ara veurem, però que sigui rapidet això, Joan. És molt curt, és molt senzill, és molt senzill. senzill. Temps de tot. Algú sap a quina època, quan es va inventar la televisió? Ho hem dit abans, no? Això et va bé? Sí, això em va perfecte. El 60 i alguna crec que ha dit lectura a la Sí, cronologia. Si porta tant de temps la tele a tota la nostra vida i a la humanitat en general, com pot ser que jo, amb 33 anys que tinc i que he estudiat fins la ESO, muy poco más, com pot ser que avui en dia yo vea algo en una caja, se refleje y me enseñe cosas? Per què encara no sabem com funciona la tele? Jo no sé com funciona la tele! Però per què, No té res. Joan, però per què parles en plural? Clar. Jo crec que em faig una idea de com funciona. Soc enginyer informàtica, llavors. Però tu què et molesta, que et vegis reflexat a la tele? No, que de sobte a la tele veig coses i és... ¿De dónde sale esto? ¿Cómo llega la imagen S'ha hasta passat aquí? tot el programa criticant a l'abuelo. I mira amb el que surt ara. Tio, Molt bé, doncs des d'aquí, si us plau, si algú a l'altra banda de la ràdio sap com funciona una tele, que truqui a Xerrameca i que esbrini aquesta Jo, incògnita. si voleu, deixo comentaris. Ostres, serà molt guai, és veritat, molarà, Sí. no?, que et puguin seguir per diferents vies. Vale, dit això, Laia, vés agafant la guitarra, va. Que jo crec que tenim temps de tot. Estàs encarat aquí en el tintero, preguntes com... Laia, quan durarà la cançó més o menys, ho saps o què? entre 3 i 4. Ah, vale, anem bé. Mentre la Laia va preparant-se, resacat en el tintero, quin electrodomèstic seríeu? Ostres. No sé si ho teniu ràpid així, podem microones. anar-ho matant al microones, ok? Jo seria la rumba, perquè crec que com a caràcter, perquè la rumba tiene como un comportamiento errático, va fent, és com mig caòtica, però va fent la seva. Ostres. I més o menys va cumpliendo con sus cosas i tal, llavors jo en aquest sentit em sento identificat. Susana, tu Sí, tens... jo diria un que no hem mencionat, que és com nuevo electrodoméstico, que seria una mena d'Alexa, rotllo... Te da un poco la chapa, te da datos que a ningú li interessen però que ella sap i te'ls deixa anar, pues mira. Que guai. Jo crec que jo seria com una tele molt antiga, mig espatllada, que també fa una mica el que vol i com que es desprograma i que tu estàs veient una cosa i et diu d'aquí a un minut se desactivarà la tele. Dele a cualquier botón. Sí, i li dones a qualsevol botó i no sé, vas a tener que apagarla y encenderla otra vez. Molt bé. I així per acabar també, si s'us acut i si no ho deixeu en els comentaris vosaltres mateixos també, com quin instrument, quin electrodomèstic falta, no? Així, ostres, molaria que existís tal cosa, no? Pot ser retòric també. O sigui, si ja està, ja ha quedat clar que existeix una cosa que és la lavasecadora, que tu fiques la roba i surt seca, vull el pas final que sigui que acabi a l'armari. M'agrada. Bueno, que Ostres, l'estengui clar. l'armari, no? Sí. Bueno, Que faci el que hagi de fer, Que et però faci el llit. jo fiqui la roba i ja s'encarregui de tot. Sí, Vale, que et faci vale. el llit també, et posi l'edredon. Boníssim. Bueno, Jo veig això i sumo a el que hem dit una mica, juntant això que el Joan vol banyar-se amb totes les coses, doncs una mena de rentavaixelles on entri tot. La roba, els plats... El lavacoses. El lavacoses. Tu ho fiques tot i ja surt allà tot relluent i perfecte. I cada cosa oliendo lo que tiene que oler, eh? Sí. La roba, saps? La roba suavitzant, el plat rentaplats i tot això. Pues jo diré una tonteria, però una gronxadora. Vale, Christian Grey.
Molt bé, molt bé. Doncs escolteu, vale, anem a preparar el tinglado, vaig a tapar un moment aquí la càmera. Susana, vine aquí amb mi, agafa aquella cadireta, vosaltres recol·loqueu-vos, que el Joan farà aquí los coritos. Podeu tirar els dos com una miqueta més cap allà, molt bé, això, o sigui, estic tapant aquí a la càmera amb la xerradera com si hagués anar, com si de sobte, ostres, al activar la càmera hagués un canvi brutal i no lo va haver, ¿vale? Però bueno, aquí esteu bé. Ui, que he tret el micro. No, llavors... A veure si pilla les dues coses. Molt bé, esteu preparats? Més o menys, a tu et donaré una miqueta més de xitxa. Et donaré xitxa, ets al micròfon 2. Hola. I al Joan ja he fet una marqueta per fer els seus coros, Ja m'hi baixa'm, tranquil·lament. Aquí està, llavors així tu ja pots donar-li canya. Doncs... Tema inèdit. Ostres, tema inèdit, el programa és vostre, A veure si em sento. Sí, més o menys, vale. Miro hacia los lados, tengo amigas, tengo hermanas, pero da igual. Nada sirve, nada vale, no hay la posible explicación racional. Gritos y recuerdos, lo único que queda dentro, intensidad en el momento que me quita la sed. Estómago cerrado que no sabe comer, 4 kilos por delante se llevó el ayer. Ella se fue, no sé por qué, destinos separados tal vez. Yo mi mujer tengo que ser. Muchas gracias, fue un placer. Mirada que no se olvida y castiga, calor que antes recibía, me deja fría, me deja fría. La nostalgia y el deseo han esquivado mis controles y sí, caí. Estoy en el subsuelo pasando el temido duelo y no sé ni salir, no, pienso mucho, creo en mares, son noches irregulares, idealizaciones han tomado el poder. El jazz de madrugada me ha dicho que esto se acaba, apareces de la nada, joder, ¿qué hora es? Ella se fue, no sé por qué, destinos separados tal vez. Yo mi mujer tengo que ser. Muchas gracias, fue un placer. Mirada que no se olvida y castiga, calor que antes recibía, me deja fría. Mirada que no se olvida y castiga, calor que antes recibía, me deja fría. Mirada que no se olvida y castiga, calor que antes recibía, me deja fría, me deja fría, me deja fría, fría, me deja fría, me deja fría, me deja fría, fría. Vale. Oh, guai.
Molt bé, doncs amb aquest temazo exclusiu de la Laia ens acomiadem en aquest programa que una cosa és que hagi sigut llarg i l'altra que s'hagi fet llarg, simplement ha sigut llarg però no s'ha fet llarg. Ara mira, tenim aquí la Susana aquí acomiadant el programa i doncs fins la setmana que ve. Us heu passat bé, heu estat a gust, companys, companyes? Super. Sí, i tant. Molt a gust. He cumplido mi sueño. Pots tornar a la xerrameca, I res, Laia i Joan, moltes gràcies per acompanyar-nos. Joan, com sempre, com quasi sempre, i Laia també convidada a venir més vegades a patar la xerrada i a cantar més cançons. I a vosaltres, doncs, ens escoltem la setmana que ve aquí amb més xerrameca. A reveure! Adeu! Adeu! Adeu!